Bon dia a tothom. Si us sembla, comencem, que veig que ja hi ha, ja hi ha força gent connectada. Com us deia en Xavi el tindrem de suport per les preguntes. Com us escrivia en Xavi Mestre al xat, si teniu preguntes, feu-les en el xat, d'acord? I llavors ell me'ls anirà traslladant. Llavors, tenim previst més o menys, crec que és una sessió de dues hores i mitja, una mica llargues. Per tant, tenim temps doncs, de sobres de poder fer interrupcions i preguntes i no cal que esperem al final. Per tant, si voleu doncs, preguntar qualsevol cosa entremig, doncs ho podeu fer a través del xat, com us deia. Aquest curs és un curs de conceptes bàsics del pressupost i les finances públiques. Com us deia, és un curs molt bàsic, per tant, si teniu ja coneixements previs de pressupost, doncs potser aquesta sessió és una sessió molt senzilleta. L'única cosa és que el que pretenem aquí és que tingueu, tant amb la sessió d'avui com amb la sessió demà, una mica de quin és el procés d'elaboració del pressupost, com es llegeix la informació que publiquem en els pressupostos, quin és el contingut, una mica les estructures pressupostàries, és a dir, com organitzem tota aquesta informació que hi ha en el pressupost, i llavors en la sessió de demà també us explicarem alguna pinzellada de conceptes de dèficit i d'estabilitat pressupostària. D'acord? Però aquí hi entrem molt poquet perquè ja des de pressupostos doncs, ja fem un curs específic de dèficit i estabilitat pressupostària. Per tant, aquí ens quedaríem en aquesta primera part. D'acord? Bueno, em presento, jo sóc Esther Pallarols, i que juntament amb la Montse Bassols, que vindrà demà, doncs us farem aquestes sessions. Treballem a la Direcció General de Pressupostos i ens encarreguem, portem dues subdireccions, una d'ingressos i una de despeses. Nosaltres ens encarreguem més de l'anàlisi de les despeses i la Montse se n'encarrega doncs, de tota la part d'ingressos, de model de finançament, d'impostos, etc. D'acord? Si us sembla, entrem ja una mica en el menú d'avui, en aquesta part 1 que hem preparat. Suposo que també ja us han dit que teníeu la presentació penjada al Dúmbol, en el SharePoint podeu trobar la presentació, per tant, en principi ja allà ja la podeu trobar. I si no, la seguiu aquí. Llavors, el que veurem avui, doncs el primer punt és què són els pressupostos públics, d'acord? Quan parlem de pressupostos públics, a què ens referim? També veurem una mica el cicle pressupostari, és a dir, quan comencem a elaborar pressupost en un moment normal. De fet, portem molts anys amb pròrrogues seguides i consecutives i no aprovant doncs, el pressupost alhora, però en un any normal, si aconseguíssim això, doncs en quin moment començaria aquest cicle pressupostari? El tercer punt que veurem és quines entitats formen part dels pressupostos. Veurem doncs, que quan parlem de sector públic parlem no, de molts àmbits i de moltes entitats i els interessa saber doncs, exactament quines són les que hauran d'elaborar el seu pressupost conjuntament amb el de la Generalitat i quines en quedaran fora. Després veurem una mica l'estructuració de les despeses, és a dir, quan posem crèdits de despesa en el pressupost, quines estructures fem servir. I veurem doncs, que hi ha una estructura econòmica, una estructura orgànica, una estructura per programes. Veurem quin sentit té cada una d'aquestes estructures i quina informació ens dona i com ens ajuda a llegir les dades del pressupost. Llavors, també explicarem una mica el concepte de crèdit pressupostari, d'acord? Veurem que quan en el pressupost hi posem un número, allò és una partida, però quan volem començar a gastar del pressupost necessitem saber quin és el crèdit. I a vegades les partides estan vinculades entre elles, és a dir, que el saldo que hi ha a dintre d'una partida doncs pot estirar, es pot sumar a saldos de diferents partides i quan volem fer una despesa potser no és necessari que hi hagi crèdit en aquella partida específica on apuntarem la despesa, sinó que mentre n'hi hagi la bossa de vinculació doncs ja és suficient. Després també veurem una part de modificacions pressupostàries, és a dir, un cop hem aprovat el pressupost i l'hem aconseguit elaborar,
i aprovar per la llei del Parlament, doncs veurem quins són els processos que hem de seguir per poder modificar aquest pressupost i potser doncs, necessitem una mica més per fer una determinada despesa que no havíem previst en el moment inicial. Penseu que el pressupost s'elabora amb molta antelació a l'inici de l'any i, per tant, a vegades sorgeixen coses que no podien ser previstes o en els casos més recents de la història de la Generalitat que hem hagut d'anar prorrogant pressupostos, doncs quins marges tenim per poder modificar el pressupost. I llavors ja un cop tinguem no, el pressupost definitiu que en diem, doncs explicarem una mica breument les fases d'execució, és a dir, com gastem aquest pressupost, d'acord? Com el comencem a gastar? I veurem doncs, que el sector públic no és com una empresa privada, doncs que funciona, el sector públic funciona per unes fases de compromís de la despesa. Hi haurà algú que haurà d'autoritzar fer aquella despesa, no? I així és doncs, successivament, que ja ho veurem. I finalment, a la part final, el que hem previst és explicar-vos una miqueta les grans xifres del pressupost de despeses de la Generalitat. D'acord? Quan parlem del pressupost de la Generalitat, doncs de quines magnituds parlem i llavors intentarem veure una mica el resum per cada una d'aquestes estructures que hem vist, de la classificació orgànica, doncs de qui gasta en cada moment, què és el que gasta la Generalitat en sentit estricte, què és el que gasten les entitats, o per polítiques de despesa, doncs quines són les polítiques que acumulen un volum més gran de despesa. I veurem també, una cosa que també volem posar de manifest, és la quantitat de xifres que hi ha en el pressupost. No? De quan parlem del pressupost de salut, doncs haurem de concretar de què estem parlant, de la política de salut, del Departament de Salut, i per tant intentarem posar una mica de llum amb tot plegat. D'acord? Això serà la sessió d'avui. I per la sessió de demà... Ups, perdó, que se m'han anat. Per la sessió de demà, la Montse Bassols us explicarà doncs, l'estructura del pressupost d'ingressos, és a dir, l'estructura, en aquest cas, doncs, l'estructura orgànica i l'estructura econòmica, us explicarà el compte financer, és a dir, quan volem saber quin és el dèficit o el resultat pressupostari del pressupost, com l'hem d'aplicar, us farà una petita pinzellada de regles fiscals, no? De què són els objectius de dèficit i de deute i de regla de despesa que durant no? Doncs, molts anys és els que ens han estat limitant el marge d'actuació i us explicarà doncs, el sentit de per què cal limitar una mica aquest marge d'actuació i també perquè a vegades no cal limitar-lo, com ara actualment doncs, que ens han suspès les regles fiscals i per tant doncs, tenim només unes taxes de referència, ja no és un objectiu per si, d'acord? I llavors, finalment, farà un petit resum de transparència en finances públiques, perquè veieu doncs, on tenim tota la documentació per si voleu anar estirant del fil. Per tant, les presentacions tal com les hem plantejades, és a dir, aquí us fem una petita explicació, però us posarem enllaços i links a tot arreu per si en voleu saber més o voleu estirar més del fil o aprofundir una mica més, d'acord? Doncs, si us sembla, comencem. I comencem explicant una mica què són els pressupostos públics. I els pressupostos públics sempre es diu que pressupost vol dir abans de fer. No? Per tant, és abans de començar a fer res, necessitem planificar i preveure una mica. Per tant, el primer punt és que és el pla econòmic i financer associat a l'estratègia de govern. Per tant, aquí el que hi ha de base és que tenim un govern que té un pla de govern, que vol fer unes coses durant una legislatura, i el pressupost és la concreció, és posar els diners en allò que el govern ha dit que volia fer, d'acord? I és posar els diners de manera anual. Per això diem que és un pla econòmic i financer. Diu, també és una eina de planificació, de programació, de control, de seguiment i d'avaluació de les actuacions de sector públic. De planificació i de programació, perquè us estava dient, és a dir, abans de començar a fer una cosa, doncs preveiem què és el que ens costarà fer aquella cosa i planifiquem en quins períodes. A vegades és una inversió que ens durarà molts anys i, per tant, doncs, haurem de planificar no només aquest any, sinó els anys següents, però cada any haurem de preveure quins són els diners que hem de posar en el pressupost. També és una eina de control, perquè al final doncs, veurem que és una habilitació que és com un màxim a gastar i, per tant, és una manera d'explicar a la ciutadania no? Doncs, què és el que vol fer el govern amb els seus diners. Al final no perdem de vista que el pressupost ens està dient d'on es recullen els diners a través dels impostos o a través dels preus públics o a través de les transferències d'altres administracions.
que al final acaben siguent els impostos de la gent. Per tant, ens diuen com obtenim els impostos des de la societat i com els tornem a revertir a la societat en forma de despesa. Per tant, hi ha d'haver-hi aquest punt també de control de què en fem amb els diners que entren en el pressupost a través de l'estat d'ingressos i com els tornem a la societat a través de l'estat de despeses. També és una eina de seguiment de com s'està executant la despesa. Amb els informes d'execució, amb les dades d'execució, podem anar veient com s'està gastant aquesta despesa i com s'estan complint les previsions d'ingressos i si la recaptació que s'ha previst doncs s'està complint o no. I al final també és una eina d'avaluació o que pot contribuir a l'avaluació de les actuacions del sector públic. L'avaluació realment és una cosa molt més complicada que donar un indicador. L'avaluació és veure si allò que hem fet ha acabat tenint un impacte, ha acabat assolint els objectius, no? que preteníem de reducció doncs, de sinistralitat en el trànsit o de reducció del fracàs escolar. D'acord? Per tant, aquí necessitem eines d'avaluació bastant més complicades que l'execució del pressupost, però sí que és un primer pas per oferir informació per llavors poder fer avaluació de les polítiques públiques i per poder explicar doncs, com ens hem gastat els diners i amb què ens hem gastat els diners. El pressupost també té caràcter anual. D'acord? El pressupost ens dura un any. La llei de pressupostos té un període de tramitació específic, comença l'1 de gener i caduca el 31 de desembre. Per tant, ens dura just un any. D'acord? I més enllà del pressupost, per això l'hem de prorrogar. Si no tenim un nou pressupost a l'1 de gener, com per exemple ens ha passat aquest any 2021, que no tenim, com que hi havia la convocatòria d'eleccions, doncs no s'ha tramitat una llei de pressupostos per al 21, doncs tenim un pressupost prorrogat perquè el del 20 ja no ens serveix. I per tant hem d'instrumentar una pròrroga i hem de fer uns passos i unes accions, no, administratives per poder tenir un pressupost nou per continuar gastant. D'acord? Per tant, això també explica que tenim una llei de pressupostos que ens habilita a gastar una quantitat de diners i un cop arribem al 30 de desembre, tot allò que no s'hagi gastat, podríem dir que es perd, d'acord? Allò desapareix i ens torna a aparèixer l'1 de gener. D'acord? L'1 de gener, doncs criteris de la pròrroga, que ja veurem quins són i com apliquen, doncs l'1 de gener ens tornem a trobar el crèdit per tornar-lo a gastar. Llavors veurem que hi ha determinats casos que sí que hi ha una despesa que pot saltar d'un any a l'altre. Això ja ho veurem amb les modificacions pressupostàries. Però la idea inicial és que quan arribem al 31 de desembre, aquest pressupost desapareix. I l'1 de gener ens apareix el nou pressupost, el pressupost prorrogat. I finalment, la característica important és que s'aprova al Parlament amb una llei específica, una llei específica que no segueix la normativa de tramitació parlamentària de les lleis habituals, sinó que el reglament del Parlament preveu que hi hagi un tràmit específic, d'acord? I que es tramiti en unes fases específiques, en unes comissions i amb un seguit de votacions, d'acord? Per poder-ho esmenar. Per tant, hi ha un projecte de llei que serà aprovat per el govern i el Parlament serà el que acabarà doncs, debatent, esmenant i aprovant doncs, aquesta llei. Si entrem ja una mica amb el cicle pressupostari, quan diem que el pressupost al final és un cicle és perquè quan acabem de fer-ne un ja comencem a fer el següent. Aquí elaborem el pressupost. La primera fase és l'elaboració i llavors aquí ens diu que el pressupost mobilitza tota l'organització. Quan comencem a fer pressupost a la Generalitat, tota l'organització, d'una manera o l'altra, es centra en fer pressupost, especialment les gestions econòmiques i els gabinets tècnics, però de retruc totes les direccions generals finalistes i secretaries que han de fer les seves propostes de pressupost per l'any següent i han de fer les seves memòries de programa, dir per què voldran aquells diners, amb quina finalitat, etcètera, etcètera. Per organitzar tot això, es publica un ordre. D'acord? Un ordre d'elaboració. La Direcció General de Pressupostos, bueno, de fet el conseller d'Economia o competent en matèria de finances, doncs en aquest cas el vicepresident, emet l'ordre d'elaboració de pressupostos, que allà és on s'explica tots els passos a seguir per elaborar el pressupost, totes les fitxes i tota la informació que s'ha de complementar per elaborar el pressupost. Algunes s'entren directament en el sistema, d'altres són fitxes Excel o Words que s'han d'enviar. Però per organitzar tot això que mobilitza tothom necessitem doncs, fer-ho d'una manera més o menys endreçada, posar unes dates per tenir la informació en el moment
doncs a punt perquè arribi, per poder complir, no?, aquesta data de 31 de desembre de tenir un pressupost aprovat. Esther, perdona. Sí. Pregunta a l'Elisabet Jurado qui aprova el pressupost prorrogat. El pressupost prorrogat és automàtic. La llei de finances preveu una pròrroga automàtica del pressupost, que es diu. Per tant, és automàtic, no cal que l'aprovi ningú. Diguéssim que són els tècnics els que instrumenten la pròrroga. I, per tant, doncs, amb uns criteris, que això ja està pautat del que es pot prorrogar i el que no, però s'acaba fent un De fet, el govern acaba aprovant un decret de pròrroga, eh? Això és veritat, que acabi aprovant un decret de pròrroga perquè a vegades s'ha d'ajustar alguna cosa amb crèdits de vinculació i, per tant, el govern formalment, en forma de decret, s'aprova aquesta pròrroga pressupostària. Però és molt tècnica, eh? Quan estàvem amb 155 ho vam fer amb una instrucció i l'Estat, per exemple, prorroga sense res. D'acord? Podríem aprovar-ho de manera tècnica. El que passa és que a vegades doncs, es va una mica més enllà ajustant alguna bossa de vinculació o posant-hi alguna especificitat que preferim fer-ho amb un decret de pròrroga que ho aprovi el govern, perquè així doncs, no és els tècnics que ho fan a la seva manera, sinó que és el govern el que acaba autoritzant aquella pròrroga pressupostària. Però és molt de continuïtat. D'acord? Per tant, es trasllada els crèdits d'un any a l'altre. L'única cosa és que a vegades, doncs, com que hi ha hagut potser reestructuracions internes i algun crèdit que durant l'any es havia mogut d'un lloc a l'altre, doncs a la pròrroga ja el prorroguem traspassat. D'acord? Per tant, hi ha modificacions pressupostàries que els traspassem durant la pròrroga. Llavors, per donar una mica més de solera en aquests canvis, no?, i una mica més de fonament, doncs es fa amb un decret de pròrroga. Vinga, un cop tenim aquest pressupost, tornem al pressupost elaborat, eh? Un cop tenim aquest pressupost elaborat, ja el podrem començar a executar. D'acord? I aquí és quan entrem en aquestes fases de control i seguiment. Aquí us deixem alguns links de recursos per veure com... Per accedir a informació sobre l'execució del pressupost. Veiem doncs, tant informació de pressupostos oberts, que el trobareu a la web de pressupostos, però també els podríeu consultar a dades obertes, dades d'execució que publica la intervenció, llavors també un informe mensual d'execució que publiquem cada mes, no?, explicant les principals modificacions pressupostàries que s'han fet i les principals despeses comptabilitzades. I com que aquest IME, no?, ens ha anat creixent i se'ns ha anat allargant tant, també fem un IME, un informe mensual d'execució en 2 minuts, que és una infografia on en una pàgina expliquem doncs, com van les despeses mensuals comparades amb l'any anterior, els ingressos i el resultat pressupostari, la diferència entre aquests ingressos i despeses. Doncs bé, un cop hem executat aquest pressupost, tanquem l'any i llavors entrem a la fase de liquidació i això també és una fase pròpiament, és a dir, liquidar el pressupost, tancar el pressupost, que és el que hem estat fent ara durant aquest mes de gener i que seguirem fent fins al mes de març i que compet sobretot a la intervenció, doncs aquí s'han de formular els comptes anuals, és a dir, hi ha també doncs, la llei de finances ja preveu doncs, tot un seguit de passos a l'hora d'elaborar aquest compte general que publica la intervenció. Aquí ja teniu publicat, us hem deixat l'enllaç en els documents del 2019 on s'explica el compte general, aquí s'explica l'estat d'execució del pressupost de la Generalitat i de totes les entitats del sector públic i molta altra informació, des de tresoreria, des d'informació financera, des de passius financers, etc etc. D'acord? Llavors, un cop hem presentat aquests comptes anuals, la sindicatura de comptes n'elabora un informe. La sindicatura de comptes el que fa és fer de control extern. No? La intervenció general és l'òrgan de control intern. No? El govern, diguéssim, que és l'executiu, no? El que diu el que vol fer i el que no. El Parlament és qui habilita, però qui controla, qui fa de control intern és la intervenció. Que pot haver-hi intervenció prèvia durant l'execució, o intervenció posterior. I com a òrgans de control intern, doncs tenim la sindicatura de comptes i també tindríem el Tribunal de Cuentas i podríem dir que també una mica l'AIREF, aquesta autoritat independent de responsabilitat fiscal, doncs també actua de certa manera de control extern, d'acord? Un cop hem presentat aquests comptes, doncs aquí es pot auditar o es pot avaluar també el que hem fet. I per avaluar, doncs aquí, per exemple, els departaments, ells mateixos poden encarregar estudis
d'avaluació de si les seves polítiques que han dut a terme els seus programes doncs, han tingut els resultats que es havien esperat o no. També des del Departament d'Economia encarreguem en determinats àmbits on hi ha despeses doncs, molt rellevants o molt sensibles, doncs, també podem fer encàrrecs d'avaluació. Aquí el que us hem deixat és alguns exemples d'Ivàlua. Ivàlua és el consorci que hi participa la Generalitat, que diríem que és com l'òrgan d'avaluació de la Generalitat. Hi ha molts altres òrgans, però la institució que tenim doncs, que fa un volum d'avaluació més elevat actualment doncs, és Ivàlua i en l'àmbit de salut doncs, tindríem l'AQUAS, que és l'agència d'avaluació, i en l'àmbit d'universitats també tindríem l'ACU, l'Agència d'Avaluació de la Qualitat del Sistema Universitari. Però en termes generalistes i sobretot en l'àmbit social, doncs aquí us hem deixat alguns exemples d'Ivàlua d'aquesta avaluació. I a partir d'aquí, és a dir, un cop hem analitzat aquesta informació de la liquidació dels comptes i d'aquesta avaluació, tot això ho podem anar integrant i ens serveix d'informació per elaborar el pressupost de l'any següent. D'acord? Per tant, això diem que és un cicle. A vegades les avaluacions, avaluem informació de 2 o 3 anys enrere. La sindicatura de comptes exactament igual. Fixeu-vos, aquí l'últim informe que té publicat és el 2017. És una informació que ens arriba amb bastant de retard. Per tant, al final el que hem de preveure és com un cicle de control i d'avaluació permanent. I en el moment que tenim la informació, doncs el podem anar integrant per anar millorant la configuració dels pressupostos i la configuració de les polítiques públiques. Si ara entrem en el calendari, en aquest calendari li hem posat un gran asterisc perquè sempre diem sense pròrroga pressupostària, però portem ja, no sé, des de quin any, ja quasi que no recordem l'últim pressupost que es va aprovar a temps, d'acord? Que l'1 de gener doncs, el teníem vigent perquè per pocs mesos o per molts mesos doncs, sempre hem hagut de, i a vegades tot l'any, doncs sempre els darrers anys hem hagut de passar en pròrroga pressupostària. Però, en qualsevol cas, el calendari de treball, adaptat a la situació que tinguem a cada moment, doncs és aquest. Nosaltres comencem al gener a elaborar pressupost de l'any següent. Vale? Ara estem a gener del 2021, doncs ja estem pensant en el pressupost del 2022. En aquest cas, com que estem en pròrroga, pensem en el del 21 i en el del 22, i en el del 22 alhora. D'acord? Però si tinguéssim un pressupost aprovat ja per al 21, només pensaríem en el pressupost del 22. I comencem sempre... El primer punt és l'escenari macroeconòmic. Aquí, al final, el que és molt important és saber quina és la perspectiva econòmica, perquè no té res a veure fer un pressupost anticipant que vindrà una crisi que fer un pressupost anticipant que vindrà un boom econòmic. D'acord? Les previsions d'ingressos depenen de les previsions macroeconòmiques. Si ve una crisi, sabem doncs, que les nostres previsions d'ingressos seran més baixes que si pensem que tota, que l'economia va bé. De la mateixa manera, a l'hora de preveure despeses, doncs, si ve una crisi, haurem de preveure molt més renda garantida de la que no preveuríem si estiguéssim en bonança. D'acord? Per tant, el primer de tot és pensar quin és l'escenari macroeconòmic que tindrem a futur. I també és important saber quin és l'escenari fiscal en el que ens movem, d'acord? Per tant, quin és l'objectiu de dèficit, quin és l'objectiu de deute i quina és la regla de despesa. Actualment els tenim suspesos, que és el que us deia a la presentació, tenim suspesos els objectius perquè estem en una situació d'excepcionalitat, però és veritat que tenim una taxa de referència. És a dir, el que nosaltres sabem és que no podem fer el dèficit que vulguem per al 2021. Actualment ens han dit que la taxa de referència és un 1,1% del PIB, d'acord? I això és el que l'Estat ens ha dit que ens finançaria. Per tant, podríem fer més dèficit, sí, però no tindríem qui ens el financés. Per tant, al final podríem fer més dèficit, però seria gent que es quedaria sense cobrar, d'acord? O que tardaria molt o que endarreriríem els períodes mitjans de pagament, i això també té unes conseqüències per les lleis de responsabilitat fiscal, d'acord? Per tant, necessitem un escenari fiscal, ja sigui un escenari fiscal a l'ús o amb uns objectius concrets, o un escenari de referència, que ens digui fins a on podrem gastar, perquè fins a on ens arribaran els diners per poder gastar, d'acord? I la regla de despesa, doncs exactament el mateix. Al final és una regla que ens diu quin és el creixement màxim que poden tenir les despeses. Ara, en aquest moment, no tenim aquesta regla que sigui vigent. Quan la teníem vigent, és un increment molt i molt petit. Com a màxim, acaba sent un 3%, perquè s'agafa de referència com una mitjana a 10 anys, dels 5 anys anteriors, dels 5 anys futurs de creixement del PIB real, d'acord? I llavors, com a molt, se li posa o la inflació que s'ha observat o previst, o com a màxim un 2%. Per tant,
Això vol dir que el creixement de la despesa és molt i molt petit, el que pot créixer la despesa d'un any a l'altre. Ara no tenim aquesta consideració i per això doncs, el 2020, que també ens ho van suspendre, veurem creixements de despesa molt i molt grans, com feia anys que no vèiem, de percentatges d'increment d'un any a l'altre. Segurament que per al 21 doncs, encara en alguns àmbits seguiran aquests increments. Com que haurem aixecat molt la despesa del 20, doncs potser no, un altre 18% potser no el veurem i potser també ens quedem a nivells igual o una mica per sota en funció de com evolucioni la pandèmia. Llavors, aquí veurem com acaba. Però sí que és important saber que existeix aquesta regla i que en alguns moments ens limita. Ara no tenim la limitació de la regla, però sí que ens limita la quantitat de diners que podem gastar. D'acord? Ens limita al final la tresoreria i la capacitat de finançament que tinguem. Esther, perdona, per tant, pregunta'm sí. Precisament com afecta el topall de dèficit en la situació de la pandèmia, com s'ha vist afectat? És això, ens han dit que no ens penalitzaran per no complir el dèficit. Per l'any 2020 i pel 21 s'ha suspès l'objectiu de dèficit. Teníem un 0,7% del dèficit per el 2020 i un 1,1% de dèficit per al 2021 i ara això ens ho han suspès. Per tant, vol dir que no ens penalitzaran si no ho complim. Ara bé, la penalització ve per la banda del finançament d'aquest dèficit. Al final el que ens van dir l'any passat és que aquell 0,7% no aplicava, però que ens finançarien un 0,2 addicional. Per tant, això vol dir que un 0,2 el tenim finançat, però l'excés de dèficit ara per ara no el tenim finançat. Haurem de veure com ens el financen. I el mateix per el 21. D'acord? Ens finançaran fins a 1,1 i esperem 1,1 és moltíssim, eh? És més de 2.000 milions, són 2.500 milions o més. Per tant, això ja és una quantitat de diners que hauria de ser suficient. Però si ens passem d'aquí, tindrem problemes amb de tresoreria. Al final acabes havent-hi una repercussió amb tresoreria. Llavors, segueix, avanço. Per tant, necessitem saber un escenari macroeconòmic, un escenari de per on ens podem moure amb aquests objectius. I llavors el primer que construïm són els ingressos, veure quina previsió d'ingressos tenim, tant finalistes com no finalistes i afectats. D'acord? Fem aquesta diferenciació perquè els ingressos finalistes ens venen per fer una determinada despesa. Per tant, quan repartim entre departaments els finalistes, cadascú té els seus. Li ve diners des d'un ministeri per fer una cosa, doncs allò li haurem de col·locar en el pressupost. En canvi, els ingressos generals doncs, són els que podrem repartir. D'acord? Llavors, una altra cosa que fem al voltant entre febrer i març és actualitzar els escenaris pressupostaris a mitjà termini. D'acord? Des de pressupostos mantenim uns escenaris a mitjà i a llarg termini de veure cap on se'n va la despesa tendencial dels departaments. És a dir, si no aprovem coses noves, si no aprovem noves actuacions, la despesa que ja tenim compromesa a través de compromisos plurianuals o a través de les nòmines, la gent que ja tenim contractada, no? Veure cap on se'n va aquella despesa o programes que potser van començar a meitat de l'any passat i que, per tant, doncs, ara sabem que haurem de pressupostar la despesa de tot l'any. No? Penseu, per exemple, en els cursos escolars, quan posem professors al setembre, doncs al setembre l'any que comencen els professors només hauràs d'haver pressupostat 4 mesos, però l'any següent el pressupost haurà d'incloure 12 mesos. D'acord? Per tant, aquestes recurrències en la despesa els hem d'incloure en aquests escenaris tendencials. I aquests escenaris tendencials ens comencen a donar una primera visió de quines poden ser les necessitats de cada departament. Tot això abans de començar a fer coses noves. D'acord? Llavors, un cop tenim l'escenari d'ingressos, que ens diu que serem capaços de recaptar o les bestretes del model de finançament ens donaran X milions, per tant, tindrem un volum d'ingressos. Tindrem una referència de quin dèficit podem fer de més a més d'aquests ingressos. Per tant, això li podrem afegir. I, per tant, aquests ingressos més el dèficit ens donaran un sostre de despesa. D'acord? Aquest sostre de despesa és com el límit màxim que podem gastar. D'acord? I, per tant, quan comparem cap on se'ns en va la despesa tendencial amb aquest sostre de despesa, veurem quin espai ens queda per fer coses noves. D'acord? Si estem de sort, ens quedarà un marge positiu i podrem fer coses noves. A vegades no estem de sort i la despesa tendencial està per sobre d'aquest sostre de despesa. I llavors, en aquest cas, el que se'ns planteja és necessitat de fer
algun ajust addicional, que això històricament doncs, també ens ha passat a l'època del 2012, 2013, 2000, podem començar l'11 fins i tot, no? El sostre de despesa estava molt per sota del recurrent de la despesa. I llavors allà doncs, implicava haver de fer un seguit d'actuacions tipus retallades. Vale? Bueno, tornant amb aquesta primera informació de base, no? Ara ja tenim una idea de grans números, de quin pot ser el sostre màxim, de quina pot ser una primera distribució per departaments, de quines entitats doncs, s'han creat de nou o no. Amb tot això, publiquem l'ordre d'elaboració de pressupostos. D'acord? Per tant, amb tot això, amb tota aquesta informació, publiquem l'ordre i aquí és ja on comencem a establir doncs, els terminis concrets, on els diem en els departaments que ens envien les seves propostes de pressupost, no? amb una fitxa on ens expliquen doncs, aquesta despesa tendencial i aquestes noves actuacions, si hi ha despesa finançada amb recursos finalistes o no, etcètera, etcètera. També els hi fem identificar, per exemple, els projectes finançats de fons europeus, doncs també tenen les seves fitxes específiques, d'acord? I d'aquesta manera, doncs, organitzem, publiquem també les estructures, i d'aquesta manera intentem amb l'ordre, és com el tret de sortida d'elaborar el pressupost on hi ha tota la informació i tots els passos que s'han de seguir. El mes de juny, normalment, doncs, clar, fixeu-vos que a vegades la situació econòmica canvia de manera radical en molt poc temps. Per tant, el mes de juny és quan ens plantegem revisar l'escenari macroeconòmic, no? I a vegades doncs, havíem començat l'any pensant-nos que l'any següent aniria molt bé, tipus l'any passat, i després ens apareix doncs, el coronavirus. I per tant, doncs, les previsions que estàvem fent a gener de com evolucionaria l'economia el 2021 no tenien res a veure de les previsions que estàvem fent a juny de com evolucionaria l'economia el 21. D'acord? Per tant, aquí fem uns ajustos i acabem de veure com afecta això les previsions. Esther, digues. Perdona, pregunten a qui publica l'ordre? O sigui, el Departament d'Economia. És un ordre del conseller d'Economia. I es publica al DOC i la tenim penjada a la web d'Economia, però l'ordre la publica, és un ordre del conseller. Llavors, una vegada tenim i llavors us he deixat links també en l'ordre. Llavors, també normalment al voltant del juny, quan parlem d'aquests objectius de dèficit, quins els fixa? Doncs ens els fixa l'Estat preveu que sigui el Consell de Política Fiscal i Financera, d'acord? Que sigui l'Estat amb el conjunt de comunitats autònomes. El que passa és que acaba siguent l'Estat, perquè les comunitats autònomes doncs, difícilment es posen d'acord i l'Estat hi té majoria en qualsevol cas. Per tant, bueno, diu que s'acorda en el marc del Consell, però al final és una mica que es ve a dir que és l'Estat el que ens diu quins són els objectius i com es distribueixen per comunitats. Això normalment, si les coses van bé i són anys normals, doncs a finals de juny ho hauríem de saber. A vegades doncs, ho hem sabut molt més tard. L'any passat, doncs, fins a l'octubre, no ens van dir quins serien els objectius o les taxes de referència. D'acord? Ara, per exemple, encara no ens els han concretat. És a dir, en el Consejo de l'any passat es va dir quina era la proposta de taxa de referència per al 21, però formalment no ha estat acordada. Per tant, doncs aquí encara no ens ho han dit i no sabem doncs, fins a quin moment. Però si les coses anessin bé, el juny seria quan ens ho haurien de dir. El juny, juliol, de fet finals de juliol, cap al 30 de juliol, ens arriba la informació de les bestretes del model de finançament. Per tant, fixeu-vos que hem començat a fer el pressupost molt abans i molt al principi, intentant fer una estimació de quins ingressos tindrem, però fins al juliol no ens diuen el 84% dels nostres ingressos, que són les bestretes del model de finançament. D'acord? Per tant, més del 80% dels ingressos del pressupost els sabem o se'ns confirmen al voltant de juliol. Per tant, aquí al juliol, a finals de juliol, principis d'agost, hem de veure si l'hem encertada molt bé, doncs el sostre de despesa ja no es mou gaire, però si hi hagués hagut molts canvis en les previsions macroeconòmiques o ells haguessin fet algun canvi en aquestes bestretes del model de finançament, doncs ens podria variar molt la informació i hauríem de recalcular, d'acord? Però amb aquesta informació... Sí. Perdona, pregunten què són els ingressos finalistes, els no finalistes i els afectats. Ah, els ingressos finalistes són transferències que ens venen d'altres administracions, tipus per fer actuacions concretes. És a dir, quan parlem de les bestretes del model de finançament, són ingressos no finalistes, ens venen per finançar el conjunt de les despeses. Els ingressos finalistes són quan, per exemple, ens venen diners d'una conferència sectorial,
no, els fons d'ocupació, les polítiques actives d'ocupació que ens venen de la Conferència Sectorial de Treball, doncs això són uns diners finalistes, ens venen per fer una determinada cosa, o els programes PROA d'educació, doncs que ens venen uns diners per fer una determinada cosa. Els afectats són ingressos que tenim afectats a una determinada despesa. Per exemple, tenim impostos afectats, els impostos d'estades en establiments turístics estan afectats a fer determinades despeses de foment del turisme o de pal·liar efectes del turisme, i per tant, quan els pressupostem ho hem de tenir en compte, perquè els haurem de no els podem col·locar, no, en una bossa general, sinó que els hem de col·locar específicament en unes determinades partides de despesa. I el mateix passa amb taxes. Si sou de... Bueno, he vist que hi ha gent de departaments específics, doncs si el vostre departament gestiona alguna taxa que estigui afectada, doncs també els ingressos que provenen d'aquella taxa els hem d'aplicar a les despeses que estiguin vinculades en aquella finalitat. D'acord? Llavors, quan parlem de les bestretes del model, estem parlant de recursos generals. D'acord? Però ens afecten moltíssim a l'import total i en el càlcul, aquest punt nou que diem aquí, del càlcul del límit màxim de despesa. D'acord? I aquí doncs, i ho comuniquem, aquest límit màxim, es comunica al Parlament. Entre agost, molt principi de setembre, és quan es comunica l'import màxim en el Parlament. És a dir, s'envia al conseller d'Economia, envia una carta a cada conseller dient-li quin és el límit màxim per fer el seu pressupost, d'acord? Quin és el sostre de despesa que tindrà per al seu pressupost, ja concretant, no? Ja venim d'haver analitzat aquests escenaris, hem recollit la informació que ens han enviat els departaments i a partir d'aquí doncs, es fa aquesta distribució. Hi ha un consens en el govern de com repartir aquest límit de despesa entre departaments i s'acaba comunicant per carta a cada un dels consellers, d'acord? I aquí, doncs, a vegades la negociació és una mica abans o és una mica diferent, cada conselleria s'emprova aquest límit de despesa i comença a veure doncs, si allò és suficient o no és suficient, no? I comença doncs, la difícil negociació pressupostària d'intentar encaixar aquest límit de despesa amb totes les necessitats de finançament dels diferents departaments i amb totes les coses que volen fer els departaments, d'acord? Amb aquest límit de despesa, els departaments el que han de fer és entrar la informació pressupostària, els crèdits pressupostaris a GECAT, i un cop han entrat els crèdits a GECAT, doncs aquí, normalment, entre setembre, principis d'octubre, mitjans d'octubre, a vegades finals d'octubre, no? En funció de lo fàcil o difícil que és tancar aquesta xifra per cada departament, doncs es revisen totes les dades, es revisen totes les conciliacions, ja veureu doncs, que fer el pressupost té una complexitat enorme per la quantitat de partides que hi ha que es traspassen d'un lloc a l'altre, però un cop s'ha aconseguit fer tot això, doncs la llei de finances parla del 10 d'octubre, però el 10 d'octubre mai s'ha aconseguit, mai a la història de la Generalitat s'ha aconseguit portar el pressupost al Parlament abans del 10 d'octubre. Si anem a bon ritme, s'aconsegueix a finals d'octubre. A finals d'octubre el govern aprova el projecte de llei i llavors es presenta al Parlament, d'acord? I llavors tenim novembre i desembre per aquest punt 13, que és el debat esmena de la llei de pressupostos per part del Parlament i al final, al desembre, l'aprovació. I així apareix que al gener, en principi, l'1 de gener, hauríem de tenir una llei en vigor. D'acord? Per tant, aquest és el cicle en un any normal. Quan tenim eleccions pel mig, quan tenim de tot del que ens ha passat aquests anys, doncs ho anem ajustant. D'acord? Per tant, ara, aquest any, quan hauríem de... Si ara, per exemple, doncs, el dia de les eleccions del dia 14, no? De diumenge que ve, doncs surt un govern més o menys ràpid, doncs segurament doncs, que serà fàcil que puguem treure un ordre d'elaboració també relativament fàcil i que no ens enredarim excessivament amb el calendari del 21. En el calendari del 22. Això si poguéssim fer el pressupost del 22. El que passa és que segurament el govern entrant voldrà fer el pressupost de l'any 21. Per tant, traurem l'ordre d'elaboració per fer el pressupost del 21 quan hauríem d'estar traient l'ordre d'elaboració per fer el del 22. Per tant, tornarem a anar tard. Si correm molt, doncs bueno, potser a finals d'estiu, setembre, octubre... Si correm molt, potser l'octubre podríem tenir un pressupost aprovat al Parlament.
d'acord? Però veurem què voldrà fer el govern quan arribi. Hi ha dues opcions, intentar fer un pressupost ràpid per ja tenir un pressupost per al 21, o, si no, doncs, tirar de modificacions pressupostàries i passar al 21 i llavors ja treballar per al del 22. Veurem en funció doncs, del govern que entri com voldrà procedir. Quan ens anem al pressupost, el primer que ens preguntem és qui ha de fer el pressupost, no? De la Generalitat. O quan parlem dels pressupostos de la Generalitat, quines entitats formen part dels pressupostos públics, d'acord? I aquí necessitem veure una mica com està configurat el sector públic i necessitem fer una mica de zoom amb diferents tipus de comptabilitat. Fixeu-vos, aquí tenim quatre rodones. Tenim una rodona que és la Generalitat, i aquí quan parlem de la Generalitat, fixeu-vos a la primera fila, no sé si es veu el cursor. Xavi, si moc el cursor, es veu? Sí, es veu. Sí? Vale. Perfecte. Doncs quan parlem de la Generalitat, estem parlant d'una entitat. D'acord? Quan parlem de la Generalitat, parlem dels departaments de la Generalitat i algun fons transversal. Això és una entitat amb un pressupost d'ingressos i un pressupost de despeses. Després tenim totes les entitats autònomes administratives i el CatSalut. Aquí tenim 20 entitats. D'acord? I aquí ja tenim una mica més de despesa. Fixeu-vos aquí els imports. Quan parlem de la Generalitat, parlem d'un pressupost de 32.521 milions. Quan parlem del sector públic administratiu, d'aquest SPA, ja parlem d'un pressupost de 32.600 milions. D'acord? Aquí ja hi estem afegint els ingressos d'aquestes altres entitats del sector públic administratiu. Però tenim moltes més tipologies d'entitats. Tenim entitats autònomes comercials, en tenim dues, d'acord? Tenim una és l'EADOP i l'altra és l'EAGE. Tenim entitats de dret públic, aquí en tenim 46. Tenim societats mercantils, tenim consorcis i tenim fundacions. En total, tenim 191 entitats que diem que són entitats del sector públic de la Generalitat. Què vol dir això? Vol dir que la Generalitat hi participa de manera majoritària, d'acord? Que són 100% de la Generalitat, com les entitats autònomes o les entitats de dret públic, o que estan participades de manera majoritària. Les societats mercantils, doncs la majoria, o són 100% de la Generalitat o hi participem més d'un 50%. Els consorcis que tenim aquí classificats com a sector públic, també exactament el mateix i les fundacions. Vol dir que o és 100% nostre o hi participem amb més d'un 50%. D'acord? Això vol dir que sigui sector públic. Vol dir que en aquí hi manem nosaltres. Per tant, quan fem el pressupost, aquest serà l'àmbit màxim d'informació pressupostària. Ells hauran de fer memòries de programes, hauran de fer tots els annexes que demanem d'informació pressupostària, perquè aquí és on diem que la Generalitat mana sobre el 100% de les decisions d'aquestes entitats. A vegades és o hi té majoria i, per tant, hi pot incidir i se'n fa responsable, no diem mana sobre el 100%, però es fa el responsable el 100% de les actuacions d'aquestes entitats i, per tant, doncs aquí el nivell d'informació del pressupost haurà de ser màxim. Fixeu-vos el salt, eh? Quan passem d'aquest sector públic administratiu a les entitats de sector públic ja arribem a 36.000 milions, d'acord? Aquí ja incorporem tots els ingressos d'aquestes entitats, que són ingressos doncs, de transport públic, de l'ACA, de totes aquestes altres entitats que tenen ingressos propis. I Esther, ara fixeu-vos... Digues. Perdona, pregunta en algunes coses, que és, primer, on es trobarien les universitats públiques dintre d'aquest quadre? Ara hi arribo. Vale. Llavors, no hi són. Què són les sigles APSEC? Ara hi arribo, públiques? També. Vale. Estic a la primera columna. Va, salto a la segona. Vale? A la segona, aquestes entitats APSEC són, fixeu-vos que són com un subconjunt d'aquest sector públic. Vale? I per això deia, aquí necessitem fer un salt també a diferents comptabilitats. Les APSEC són entitats que són classificades com a administració pública d'acord amb les normes del SEC. Aquí baix ho teniu explicat. Sector administració pública d'acord amb les normes del Sistema Europeu de Comptes. D'acord? Per què és rellevant això? Aquí aquest xec que posem en aquestes entitats són les entitats que computen en el càlcul del dèficit. D'acord? Aquestes entitats són aquelles que el Sistema Europeu de Comptes, la comptabilitat nacional, considera que són administració pública. I, per tant, quan calculem el dèficit, serà dèficit de les administracions públiques. I fixeu-vos aquí. El que veiem és que totes les entitats del sector públic administratiu
són també entitats APSEC, per tant, totes computen en el càlcul del dèficit. Les entitats autònomes comercials, aquí en tenim una que computa en el dèficit i una altra no. D'acord? Aquí es considera que l'EAJA té activitat, no? L'entitat autònoma de jocs i apostes, doncs té una activitat de mercat, d'acord? I per tant, doncs, té els seus ingressos propis, que no necessita finançar-se a través dels impostos de la gent i, per tant, doncs, el seu dèficit no computaria en el dèficit de la Generalitat. Evidentment, tampoc té dèficit, eh? Fixeu-vos en les entitats de dret públic. La gran majoria de les 46 que tenim en pressupost, que són del sector públic, 43 computen en el dèficit. En tenim 3 encara que queden fora, d'acord? Que es considera doncs, que tenen activitat de mercat. Com, per exemple, aquí tenim l'Institut Català de Finances. L'ICF no es considera no es considera administració pública, d'acord amb les normes del CEC. Quan ens anem a societats mercantils, doncs aquí ja n'hi ha moltes més que queden fora del càlcul del dèficit, consorcis, doncs 56 i fundacions, doncs 36. Per tant, en total del nostre sector públic, de les 191, en tenim 167 que sí que computen en el dèficit de la Generalitat. I aquí sota tenim unes cues, tenim una entitat autònoma administrativa, 5 consorcis i 7 fundacions. En total tenim 13 entitats que computen en el dèficit de la Generalitat, però que no formen part del seu sector públic. Llavors, aquí el que fem amb aquestes entitats que en diem entitats en participació no majoritària, és a dir, participem d'alguna manera, però no de manera majoritària, el que fem és que en aquest cas els hi demanem la informació mínima per poder computar el dèficit, però no els hi demanem les memòries de programa, no els hi demanem tots els annexes d'inversions. Per tant, només els hi demanem un estat d'ingressos, que llavors els veurem, i els balanços i comptes de resultats o la informació econòmico-financera que correspongui en cada cas per poder calcular el dèficit. D'acord? És per l'única cosa que les necessitem. I en aquí mateix, quan diem per calcular l'àmbit del dèficit, les universitats públiques també ens computen en el dèficit de la Generalitat. És a dir, les entitats també es considera que són administració pública d'acord amb les normes del SEC, però no tenen participació de la Generalitat. Per tant, no les tenim en pressupostos. Hi ha alguna comunitat autònoma que sí que les té, però nosaltres no les tenim. Elles presenten el seu pressupost i l'única cosa que fem és que integrem amb un ajust SEC, que llavors la Montse ja us explicarà com es fa, però ho tenim a l'hora de calcular el dèficit de la Generalitat, a l'hora de fer el pressupost, doncs tenim en compte el possible dèficit que puguin fer les universitats. D'acord? I en elles ja els hi reservem doncs, aquest possible marge de dèficit, que normalment doncs, el que suposem és que faran equilibri i que, per tant, doncs, no tindran impacte. Per tant, fixeu-vos, quan parlem de quantes entitats incloem en el pressupost, doncs en el pressupost al final hi posem totes les entitats del sector públic i totes aquelles entitats que, tot i no ser del sector públic, la Generalitat hi participa i ens computen en el càlcul del dèficit. Per tant, en el pressupost hi posem informació de 204 entitats. I aquí fixeu-vos que quan mirem les entitats APSEC, el resultat, aquí tenim doncs, 35.400 milions. És a dir, perdem una part de pressupost. El sector públic és més gran que les entitats APSEC, perquè el sector públic conté més entitats que tenen ingressos propis. Per això el seu import és més gran. D'acord? Què us diuen aquí també, que és important remarcar? Que el sector públic administratiu diem que és l'àmbit que tenen pressupost limitatiu. És a dir, que quan el Parlament aprova el seu pressupost, les entitats autònomes administratives és un sostre màxim del que poden gastar. D'acord? En canvi, en la resta només és una estimació d'ingressos i despeses. Tot s'ha de dir que això també està canviant en els darrers anys i que els consorcis comencen a tenir també crèdits limitatius i els hi fan fer alguna modificació pressupostària. Però d'entrada quedeu-vos amb només aquest sector públic administratiu. D'acord? Quan aconseguim tenir una llei de sector públic, doncs allà ja ho acabarem regulant específicament. Sí. Hi havia una pregunta que és que entenc que pregunten que si a l'import que hi sortia a la diapositiva anterior, aquí, hi han incloses les subvencions? Tot. Aquí és tot el pressupost. I després també pregunta l'Albert què suposa tenir uns pressupostos prorrogats, a quines partides afecten?
Això ho veurem. En principi, prorroguem... És diferent el cas, per exemple, els ajuntaments no prorroguen les inversions. Les noves inversions, el capítol 6, que llavors veurem i entrarem, en aquell cas no es prorroguen. Però nosaltres tenim un pressupost bastant de continuïtat, perquè diem que bueno, inversions potser no faran exactament aquella mateixa inversió, però hi ha necessitat de fer-ne alguna altra, sobretot perquè els últims anys la Generalitat té un pressupost d'inversions molt i molt petit. Llavors podries dir que gairebé tot és reposició i manteniment o adequació. Hi ha molt poca cosa que realment faci augmentar el volum d'estoc de capital de la Generalitat. Per tant, en principi, es prorroguen. La manera fàcil d'entendre-ho és que el mateix crèdit que hi havia l'any passat és el que et trobaràs aquest any. L'única cosa és que si durant l'any passat és el que dèiem, s'ha mogut el crèdit perquè n'has enviat una part a un altre departament perquè ara aquell té aquelles determinades competències o farà no sé què i aquest any ho tornarà a fer, potser aquest crèdit l'hem traspassat i ja surt prorrogat a l'altre departament. D'acord? Però si no, el mateix que hi havia l'any passat és el que es trobaran, és el que es trobaran aquest any. I amb les entitats exactament igual, eh? El crèdit estimatiu que tenien l'any passat és el que trobaran aquest any. Aquest gràfic l'única cosa que intenta ensenyar és l'esforç d'anar incorporant pressupostos a dintre, bueno, d'anar incorporant entitats a dintre el pressupost. Fixeu-vos, en blau fosc tenim les entitats del sector públic que hem inclòs en els pressupostos, d'acord? I en blau clar tenim les entitats que no estaven incloses en el pressupost. I fixeu-vos que durant molts anys teníem la meitat d'entitats que presentaven el seu pressupost amb el pressupost de la Generalitat i la meitat d'entitats que no presentaven el seu pressupost amb la Generalitat, sinó que ells presentaven el seu pressupost a la seva web o enlloc. Per tant, durant uns anys, perquè teníem un mandat de l'Estatut d'Autonomia que ens deia que els pressupostos havien d'incloure la informació de tot el sector públic, doncs durant aquests anys, no, 2009, 2010, 2011, 2012, es va fer un esforç per incorporar totes aquestes entitats a dintre del pressupost i que quan presentem el pressupost, si són entitats del sector públic, doncs també presentin aquesta informació. Aquí queda algun pico d'entitats, sempre queden 2, 4, 9, queden entitats que són del sector públic però que no presenten. Això normalment són entitats que estan en dissolució, que són de nova creació, que hi ha una participació molt i molt baixa i que encara no està clar si n'acabarem sortint de manera definitiva o no i, per tant, doncs no presenten les seves dades. Perdó. Però fixeu-vos doncs, que veníem de que teníem més entitats fora que no pas dins, eh? Durant el 2005, 2003, 2004, 2005. I, per tant, durant uns anys, i això és important per quan mirem sèries temporals, quan veiem l'evolució de la despesa del sector públic en els pressupostos, durant uns anys, més que l'increment pròpiament de la despesa, que també augmentava, el que veiem és que anàvem incorporant entitats a dintre el pressupost. D'acord? Bueno, aquí el que també és rellevant veure és la corba aquesta cap a baix. Durant el procés de consolidació de la Generalitat, durant l'època de les retallades, això també va afectar a moltes entitats que es van fusionar, que es van suprimir, i per tant doncs, aquest nombre havíem arribat a tenir 288 entitats i aquí doncs, ja l'any 2014 vam arribar a 211. D'acord? Perdó. Ara bé. Tenim, i fixeu-vos, tornem a l'anterior, teníem 213, si hi posem aquí, perquè diu 213 perquè no hi ha la Generalitat, si posem la Generalitat, 214 entitats, com ho fem per sumar els pressupostos de totes aquestes entitats? I el primer que hem de saber és que cada entitat, vale, té un pressupost d'ingressos i un pressupost de despeses. Té un estat, el que diem, un estat d'ingressos i un estat de despeses cada quadrat. D'acord? Aquests imposts han de ser els mateixos a cada banda. I aquesta entitat que té un únic estat d'ingressos, és a dir, un llistat allà on apuntarem totes les partides d'ingrés i un llistat on apuntarem totes les partides de despeses. En el cas de la Generalitat de Catalunya, de l'entitat Generalitat, del que diem l'administració general, té un únic estat d'ingressos i té molts estats de despeses. De fet, té un estat de despeses per cada òrgan superior, per cada departament i per cada fons no departamental. Els fons no departamentals són fons transversals que fem servir per finançar despeses de tots els departaments, per exemple, per finançar la paga extra. No? Tenim un fons transversal on hi pressupostem la paga extra i llavors qui ho necessita, el retorn de la paga extra del 2013. La paga extra de cada departament la té pressupostada. Però el retorn de la paga extra, això, com que s'ha de repartir entre departaments i entitats,
es reparteix en funció de si li fa falta o no li fa falta en el crèdit definitiu, doncs això ho pressupostem amb un únic fons no transversal, un fons no departamental. A vegades també ens pot passar amb els increments retributius, que no sabem quin serà exactament l'increment retributiu que s'aplicarà l'any que ve, doncs fem una previsió. En comptes de repartir-ho entre departaments, ho deixem amb un paquet sense repartir. O el fons de contingència, també el posarem aquí. L'altre paquet, o els interessos del deute, també és un fons no departamental. Els òrgans superiors, en aquí el que hi tenim és que el pressupost del Parlament, el pressupost de la Sindicatura de Comptes, el pressupost de la Comissió Jurídica Assessora, el pressupost d'aquests òrgans que en diem superiors, que no estan sotmesos al poder executiu, sinó perquè són òrgans de control o és el legislatiu, com el Parlament directament, els tenim fora dels pressupostos dels departaments, els tenim en un estat de despeses a banda. Ells ens envien el seu pressupost i nosaltres no el podem esmenar. En el Parlament no li podem dir que rebaixi el seu pressupost o no li podem dir quin és l'import que ha de tenir el seu pressupost. El Parlament ens envia, com a molt li podem dir, mira, la resta de departaments creixeran això i amb aquesta informació el Parlament es sobirà per fer el que vulgui. Quan ens arriba al pressupost del Parlament, l'única cosa que podem fer nosaltres és integrar-lo en el pressupost de la Generalitat i si ens envia una previsió més alta de la que havíem fet, doncs ho hem de treure d'on sigui, perquè no li podem esmenar el pressupost, d'acord? I ell serà un estat de despesa més aquí. Fixeu-vos, doncs en el cas de la Generalitat tenim un estat de despesa i la suma de tots aquests pressupostos de departaments, òrgans superiors i fons no departamentals és el que ha de quadrar amb aquest estat d'ingressos. Com ho fem per sumar-ho? Perquè dèiem, bueno, tenim més de 200 entitats. Com sumem el pressupost? Com tenim una visió consolidada de tot plegat? Doncs fixeu-vos, aquí en un exemple volem explicar una mica com ho fem per poder sumar el pressupost de dues entitats. Tenim una entitat A i una entitat B, cada una amb el seu pressupost d'ingressos i el seu pressupost de despeses. Suposem que l'entitat A transfereix 2 milions a l'entitat B. Quan volem saber quin és el pressupost consolidat, com ho fem? Doncs fixeu-vos, sumem el pressupost d'ingressos, 10 més 7, i restem les transferències internes, restem aquests 2 milions. Per tant, el pressupost consolidat seria 15. Quan mirem l'estat de despeses, fem el mateix. Sumem les despeses de l'entitat A, sumem les despeses de l'entitat B i restem les transferències internes. I, per tant, ens continua donant 15. D'aquesta manera, amb aquestes operacions, és quan podem calcular aquests pressupostos consolidats. I podem dir que el pressupost del sector públic és de 36.000 milions. Si el suméssim tot junt, sense restar les transferències internes, seria una barbaritat. No importa, després us l'he posat. Fixeu-vos, com... Digues. Perdona, Esther, que hi ha dues preguntes. La primera és si els organismes autònoms són considerats un estat de despesa o estan dins d'un departament o secretaria? Tenen un estat de despesa propi. Són com si fossin un departament. I llavors també, a les dues diapositives anteriors, a la de les entitats, pregunten que per què no apareix el 2013. Perquè no es va aprovar pressupost. Es va elaborar un projecte, fixeu-vos que tampoc no hi ha el 18, ni el 19, ni el 16... Són anys prorrogats. Això només és... Aquesta sèrie és l'esquema inclòs en el pressupost cada any que hem fet pressupost. Llavors, per això no hi ha el 2013, com que el 13 no vam presentar... Vam elaborar projecte de pressupost, però no es va aprovar. I, per tant, doncs, per això no hi ha les dades. Igual que el 16 i el 18 i el 19. Això és tot, això és tot. Vale, doncs, fixeu-vos... Com, aquí ens diuen com aconseguim, de tot aquest paquet de dades, com aconseguim donar una mica de visió de conjunt, és a dir, quines són les grans agrupacions, quins són els paquets que fem per presentar les dades. Doncs nosaltres bàsicament treballem amb dos paquets. Un paquet que són el paquet dels subsectors, que en diem, que agrupa les entitats per naturalesa jurídica. D'acord? Tenim la Generalitat, que és un paquet, les entitats autònomes comercials, les entitats autònomes i el CatSalut, que és un altre paquet, societats mercantils, fundacions de dret públic i consorcis. I aquí el que agrupem és en funció de la naturalesa jurídica de l'entitat. L'altra visió són les agrupacions departamentals. D'acord? Aquí el que fem és que cada entitat que posem en el pressupost només la fem dependre d'un departament
es pot relacionar amb molt. Per exemple, tenim infraestructures de la Generalitat que fa obres per tots els departaments i rep diners de tots els departaments, però es relaciona només amb un departament. Hi ha un departament que mana, que fa com de matriu, d'acord? Que fa com de cap de colla. Per tant, el que fem, això ens permet construir aquestes agrupacions departamentals i ens permet donar una visió de sector, diguéssim. I, per tant, aquí el que veiem doncs, és que hi ha agrupacions departamentals molt petites, acció exterior, interior, educació, justícia, que tenen 3-5 entitats, i, en canvi, tenim agrupacions enormes. Tenim l'agrupació de salut, que té 46 entitats que en depenen, territori, que té 38 entitats que en depenen, empresa i coneixement, que té 30 entitats que en depenen. D'acord? En aquí, una mica també el que veieu és com històricament s'ha organitzat la provisió de serveis des d'aquests departaments. Fixeu-vos, interior, educació, justícia, té molt poques entitats perquè gairebé tot es presta directament des del departament. No? El personal d'educació és els docents, no? És el capítol 1 del departament, i l'escola concertada doncs, és una transferència que va directament a una empresa privada. En canvi, en l'àmbit de salut tenim molts hospitals públics, tenim molts consorcis hospitalaris públics, tenim l'ICS, que té molts hospitals a dintre, però també tenim hospitals comarcals que són entitat per ells mateixos. El mateix passa, per exemple, en l'àmbit d'empresa i coneixement, que té moltes entitats, sobretot fundacions de recerca, d'acord? O tots els centres de recerca que es van crear durant l'any 2006, 2007, i abans, 2003, 2004, 2005, 2006, 2007, doncs tots aquests centres de recerca que es van estar creant en forma de fundacions o de consorcis, doncs són aquestes entitats que giren al voltant d'aquesta agrupació d'empresa i coneixement, d'acord? Ara anem a veure una mica les estructures. És a dir, ara ja hem vist quantes entitats hi ha i ara és com llegirem la informació. Quan anem a mirar el pressupost, com llegirem la informació? I la informació la llegirem o la pressupostarem en funció d'aquestes estructures pressupostàries. I tenim diverses estructures. Les més, podríem dir, les més importants o les que hem fet servir més habitualment són la classificació orgànica, la classificació econòmica i la classificació per programes, que ens diuen el qui, no? Aquí ens estan dient el qui és la classificació institucional i orgànica i ens diu qui està gastant en cada moment, qui ingressa i qui gasta, no? En cada moment la despesa. El per què, que és la classificació per programes, que ens dirà amb quina finalitat fem la despesa, i el què estem comprant, d'acord? Què estem gastant, que és la classificació econòmica, que aquí ens dirà estem gastant en sous i salaris, estem gastant en béns i serveis, estem gastant en transferències corrents a les entitats, que vol dir estem o a les famílies o altres administracions, no? Estem fent una subvenció a un ajuntament o estem fent una subvenció al Col·legi de Metges o el que sigui. Però tenim altres classificacions a banda d'aquestes tres. Tenim la classificació territorial que ens diu doncs, tant les despeses de personal com les inversions, ens diu a quin municipi i a quina comarca s'està fent aquella despesa i, per tant, doncs, tenim doncs, totes les dotacions de personal les tenim allà on es pot, doncs, les tenim territorialitzades. Igual que les inversions, doncs, identifiquem els projectes de despesa i els tenim territorialitzats. Però, clar, això no és possible fer-ho absolutament amb tot, perquè a vegades tenim doncs, paquets de despesa que no els tenim encara ubicats en una actuació concreta i, per tant, doncs, hi ha despesa no territorialitzable. També tenim els projectes de despesa, que és una altra classificació que fem servir per identificar les inversions i les despeses plurianuals. És a dir, cada vegada que es pressuposta una inversió, aquesta inversió ha de tenir un codi de projecte de despesa que ens ho ha d'identificar i després els veurem amb una mica més de profunditat. També tenim l'origen de finançament, que aquí ens marca si el que dèiem, si l'origen d'aquests recursos doncs, si aquella despesa està finançada amb recursos generals, que vol dir impostos, si aquella despesa està finançada amb recursos afectats, és a dir, amb impostos afectats o taxes, o si aquella despesa està finançada amb recursos finalistes, és a dir, que ens venen transferències des d'una altra administració, des de la Unió Europea o des de l'Estat o des dels ens locals.
I també un altre és l'origen de crèdit. L'origen de crèdit també és una classificació que fem servir per identificar la despesa, que ens diu, i això ja és no només en elaborar el pressupost, sinó quan l'executem, ens diu si aquell origen de crèdit és del pressupost inicial o si ve d'una modificació pressupostària, una incorporació, una generació, etc. Si ens anem a la classificació institucional orgànica, aquí us he donat el link perdó, a la classificació orgànica. D'acord? Però aquí podeu veure, és un extracte, del si cliqueu en aquest link, del que trobareu. Això és com presentem la classificació orgànica i aquí una mica és perquè veieu com es llegeix. D'acord? El primer que veiem és l'agrupació departamental. A quina agrupació pertany? Pertany als òrgans superiors, pertany al departament, a l'agrupació de presidència, al departament de presidència. Després el que veiem és el codi de subsector. A quin subsector estem pressupostant la despesa? El subsector Generalitat, el subsector d'entitats autònomes, de les entitats autònomes comercials, de les entitats de dret públic, societats mercantils, consorcis, fundacions, etc, etc. D'acord? Aquí tenim el nom i aquí tenim el check que ens diu si aquella entitat és APSEC o no. D'acord? Fixeu-vos, aquí el que tenim és un codi, la classificació institucional orgànica al final és un codi de 4 dígits. Vale? En el cas de que estiguem a dintre de la columna de la Generalitat, estarem parlant de serveis pressupostaris. I aquests serveis pressupostaris tenen 4 dígits que són alfanumèrics. Els dos primers ens indiquen el codi del departament on està ubicat aquell servei pressupostari i el dígit és la numeració del servei. Per tant, aquí veiem PR01, que això és el gabinet del conseller i la Secretaria General. I PR12, doncs, és la Secretaria de Comunicació de Govern i Mitjans de Comunicació. Aquí. D'acord? Quan mirem les entitats, quan ja sortim d'aquest subsector, quan sortim de la Generalitat i ens anem a les entitats, aquí veiem que les lletres desapareixen. Aquí ja només tenim números. D'acord? I tenim aquests 4 dígits. Aquests 4 dígits són els que ens identifiquen el codi de l'entitat i els ubiquem per columnes en funció del subsector per endreçar-los d'alguna manera. I aquí el que veiem, doncs aquestes entitats, veiem si tenen creueta o no tenen creueta. Si tenen creuetes que són, que computen en el dèficit, que són administració pública, i en el cas d'Equacat, per exemple, que gestiona el canal olímpic, doncs aquí el que tenim és que no té creu. Per tant, aquesta entitat no computa en el dèficit de la Generalitat. D'acord? Saltem a la classificació per programes. Vale? I a la classificació per programes que ens diu el per què. I això és rellevant. Fixeu-vos que aquí estem passant per davant fins i tot de l'econòmica. I és perquè quan ens mirem les dades del pressupost, primer el que trobarem és qui està gastant i llavors endrecem la informació per quin programa de despesa. Fixeu-vos, la classificació per programes ens indica la finalitat. I aquí el que fem és que hi ha diferents nivells. Tenim les àrees de despesa, que tenim 9 àrees, tenim les polítiques de despesa, que aquí ens diria doncs, la política d'educació, la política de salut, i aquí tenim els programes pressupostaris, ens diria el programa d'educació general, el programa d'educació universitària, etc etc. I, en últim terme, tenim els subprogrames. I aquests subprogrames, aquí diguem que és opcional, perquè quan presentem la informació del pressupost, el subprograma mai apareix. Ara bé, internament és una eina que els departaments a dintre del sistema sí que ho poden identificar i poden executar per subprogrames. I per tant també poden, és una eina que està al servei dels departaments, perquè el programa a vegades agrupa un paquet de despesa tan i tan gran que a l'hora de gestionar-ho i executar-ho, doncs el millor no és prou pràctic. I necessitem doncs aquest nivell inferior. Si ens quedem en aquesta estructura de programes, aquí hem intentat representar una mica com funciona el programa. I el programa pressupostari comença identificant uns recursos, de dir, aquí doncs, tenim, per exemple, aquest em sembla que és el programa de seguretat viària. Doncs tenim uns recursos, les policies de patrulla de trànsit, tenim radars, tenim material d'oficina, no? Necessitem pagar sous i salaris, no?, de policies, necessitem comprar radars i necessitem comprar material d'oficina.
amb aquests diners i aquestes coses que tenim posades en el pressupost, en aquests recursos que hem posat en el pressupost, farem un seguit d'actuacions, serveis, productes, activitats, farem coses amb aquests diners. Què podem fer? Doncs podem fer controls d'alcoholèmia, podem fer controls de velocitat, podem fer educació vial a les escoles, podem senyalitzar. Tot això ho farem amb aquests recursos que hem dotat aquí en el pressupost. I al final, totes aquestes actuacions, amb quina finalitat les fem? Les fem intentant esperar obtenir uns resultats, veure uns outcomes, no? Que diem, veure uns resultats. I aquests resultats què són? Doncs veure la reducció de la mortalitat i la sinistralitat a la xarxa viària. D'acord? Aquí, al final, quan diem amb quina finalitat gastem els diners, és a dir, estem posant uns diners en el pressupost, uns recursos en el pressupost, per observar, per aconseguir un objectiu, per observar una reducció de la mortalitat. Per tant, llavors, quan valorem? Sí, estem assignant prous o pocs recursos, aquí estarem veient com ha funcionat, si hem aconseguit reduir la sinistralitat o no. Ara bé, això no és directe, aquest impacte no és directe, posar més recursos, obtenir més resultats. Per veure si realment hi ha una relació directa entre els recursos que hi hem posat i els resultats que hem observat, necessitem passar per al camp de l'avaluació. D'acord? Necessitem veure què hauria passat si no haguéssim fet res, per veure si ens podem atribuir que aquell resultat que estem observant és mèrit nostre o no. D'acord? A vegades hauria passat exactament igual. I no pel fet d'haver-hi posat els recursos o no, estem aconseguint l'èxit. L'avaluació ens dirà què hauria passat si no haguéssim posat aquells recursos. O si aquells recursos els estem utilitzant de la millor manera. D'acord? Tot això que aquí hem representat en un dibuixet de recursos, activitats i resultats és el que intentem traslladar a la memòria de programa. D'acord? A cada una de les entitats, a cada un dels serveis pressupostaris que fa servir un programa pressupostari de despesa, li fem fer una memòria de programa. D'acord? Fem una memòria a nivell d'agrupació que ens diu aquesta agrupació departamental que gestiona aquest programa, doncs què és el que pretén aconseguir amb aquests recursos, es fa un diagnòstic de situació, quin és el problema que volem resoldre, quin és el marc normatiu que ens empara, també hi ha un espai aquí, és molt i molt petit, si entreu aquí al llibre de memòries, doncs podreu remenar i veure alguna memòria i veure-ho més gran, però aquí es fa un diagnòstic de la situació, s'explica la missió d'aquest programa pressupostari, s'explica quins són els principals objectius estratègics i operatius que es vol aconseguir amb aquest programa pressupostari. Aquests objectius han d'estar vinculats amb el pla de govern, perquè al final dèiem és un pla econòmic i financer del que vol fer el govern, per tant, el que posem a la memòria pressupostària, el que posem en el pressupost, és un reflex, ha de lligar amb aquell objectiu que estava previst en el pla de govern. D'acord? I llavors també fem fer una memòria de gestor que ja concreta més les actuacions i serveis i productes, no?, que estarà fent. La memòria de gestor ja explicarà més aquest trosset i ens dirà a quins objectius doncs, està contribuint i aquí, en aquesta part final, es posen, hi ha un espai per posar indicadors que ens serviran per intentar explicar. L'ideal seria que ens servissin per avaluar, però ja no aspirem a tant. D'acord? El que intentem és que intentin explicar a què es destinaran els recursos i que n'hi hagi algun, no? Doncs també d'aquest gran objectiu final. I aquí a la part final de la memòria de programa el que hi posem són les dades de pressupost, és a dir, quants recursos estem gestionant. Per tant, aquest dibuixet l'intentem explicar amb aquesta memòria de programa. Aquest gràfic, el que us intenta explicar és el que us deia, de dir, no podem fer un pressupost desvinculat de l'estratègia. De fet, aquí tenim aquí el que tenim és la relació que hi ha entre la planificació estratègica i el pressupost. Aquí el que us intenta explicar és que, per una banda, tenim una planificació estratègica i, per l'altra banda, tenim els escenaris pressupostaris. Aquí tenim un pla de govern que ens dona un horitzó mitjà a 4 anys. Això quan les legislatures duraven 4 anys, que ja gairebé no ens en recordem. Però en una legislatura de 4 anys, doncs, hi havia un pla de govern. Què vol fer el govern durant aquests propers 4 anys de legislatura? I això és el que més o menys ha de lligar o ha d'encaixar en aquests marcs pressupostaris a mitjà termini. D'acord? Quins seran els determinants d'aquests marcs pressupostaris?
el marc macroeconòmic impactarà en com seran, en com es configuraran aquests marcs pressupostaris que en parlàvem al principi, però també l'escenari demogràfic. Quan parlem a llarg termini, ja no només del pressupost de l'exercici, també ens importen els escenaris demogràfics, l'envelliment de la població, si arribaran onades d'immigració o no n'arribaran, quin és el volum de natalitat, si està baixant o està augmentant. Per tant, tot això configurarà en com s'han d'organitzar els serveis i les necessitats doncs, que haurà d'incloure en el pressupost cada departament. Els indicadors de benestar i progrés social, aquests cada vegada estan agafant més força. Ens diuen que el PIB no és suficient per mesurar el benestar, és a dir, veure que el PIB creix o no creix no és suficient per valorar el benestar de la societat i per valorar les necessitats de la societat. Aquests indicadors de benestar i progrés social que els incorporem doncs, ja des del pressupost 2017 en els pressupostos i que publica l'IDESCAT. Aquí no us he posat el link, però bueno, si poseu indicadors de benestar i progrés social a Google, a l'IDESCAT ho trobareu. D'acord? Són una bateria d'indicadors que ens intenten veure doncs, exactament això, el benestar i el grau de progrés social. Ens indiquen doncs, quins són els nivells de pobresa de la societat o la contaminació. Hi ha indicadors que van més enllà doncs, de la riquesa que ens pot donar el PIB, no? Sinó com distribuïm aquesta riquesa, indicadors de medi ambient, d'igualtat de gènere, d'abandonament escolar, etcètera, etcètera, que ens intenten fer una radiografia de quines són les necessitats del país en cada moment. No? I les regles fiscals, que és el que dèiem, bueno, és el marge de maniobra que també impacten en aquest escenari. Doncs tot això és el que es té en compte per fer una mica aquests escenaris de mitjà termini. Però tot això ha d'alimentar i s'ha d'anar concretant. El pla de govern és un document que pot tenir, doncs, no sé, 40 pàgines, 50 pàgines, però necessitem concretar-ho molt més. Doncs això es concreta en els plans departamentals. Els departaments, al final, concreten cada un d'ells com donaran compliment en aquest pla de govern i concreten la seva actuació. I, per tant, ells han d'instrumentar aquests objectius operatius i aquests indicadors, que això és el que ens acaben posant en aquestes memòries de programa. I quan ho baixem en el pressupost, doncs bé, aquí és quan es concreten aquests objectius i àrees de despesa. Aquí se'ns posa un lligam entre els departaments i les entitats i els contractes programes, és a dir, com lliguem, ara hem sabut consolidar, però com lliguem l'estratègia dels departaments amb les entitats de l'agrupació departamental? Doncs moltes vegades ho fem a través dels contractes programa que tenen els departaments amb les entitats, d'acord? O amb els plans econòmics i financers que podrien tenir en el cas dels encàrrecs d'inversions. És a dir, hi ha d'haver-hi una manera de tenir un contracte, una relació entre els departaments i les seves entitats per aconseguir, no?, que el que estem concretant en el pressupost està seguint aquest pla departamental i aquesta estratègia i, per tant, que tot està alineat. I un cop passem ja en aquest horitzó de curt termini d'aquest any concret de quan fem el pressupost, doncs aquí ja parlem d'aquests plans operatius, de les memòries de programa i d'aquestes actuacions i dels pressupostos anuals. D'acord? Aquí és quan concretem ja l'any següent què és el que farem i què és el que farem és el que estem posant a les memòries de programa i en el crèdit del pressupost a curt termini. D'acord? Per tant, és un escenari que, a més, pot ser lliscant. D'acord? Nosaltres els escenaris, el pla de govern el fem a 4 anys, fem un primer escenari a 4 anys, però llavors aquest escenari el anem alimentant any rere any i el anem mantinguent i el fem córrer per anar veient com aquestes dinàmiques aquí que impacten en el pressupost les hem d'anar ajustant per anar donant compliment en aquest pla de govern. Esther, perdona, que hi ha diverses preguntes. Vale. Llavors, la primera és si els convenis amb els ajuntaments tenen pressupost específic? Sí. Sí. Pot ser que sí, pot ser que no. Per exemple, els contractes programa amb els ens locals, és a dir, si s'ha de fer un conveni amb un ajuntament, allò ha d'estar previst en el pressupost i ha d'estar previst en una partida. A lo millor no cal que sigui amb una partida nominativa, que digui conveni amb l'ajuntament de tal, però sí que ha d'estar previst amb una partida que llavors des d'allà es pugui fer el conveni. Llavors, els determinants afecten directament als escenaris o a la planificació? Afecten a tot arreu. Aquests determinants afecten tant en els escenaris com en la planificació que tu fas. Aquí els hem posat així de manera transversal, però ens afecten tant a la planificació estratègica com als escenaris pressupostaris. I afecten durant tot el procés. Quan els baixem cap avall i els concretem fins a última hora, ens acaben afectant. Llavors, a partir d'aquesta transparència, podem afirmar que els escenaris impacten al llarg de tota la vida del pressupost? Sí.
Després, crec que aquesta sí que ho has dit ja. Hi ha indicadors de medi ambient? Diria que ja has dit que sí. Sí, sí. I un segon... Vale. I el pressupost, com incorpora les accions dels plans interdepartamentals que duen a terme els departaments? Doncs cada departament ha d'incloure el seu, ha d'incloure el seu trosset. Quan es fan els plans interdepartamentals, per exemple, el d'igualtat de gènere, cada departament ha de dir aquella actuació del pla d'igualtat, quin és el trosset de pressupost que hi destina. I llavors cada departament ha de preveure el pressupost que hagi de fer front en aquella actuació. A vegades no ho veiem directament, eh? A vegades quan mirem el pressupost no ho veiem directament i necessitem informació complementària. Per exemple, en aquest cas d'igualtat de gènere, en el pressupost del 2020 es va fer un apartat específic a la memòria per dir a quins programes pressupostaris hi havia actuacions del Pla d'Igualtat de Gènere. I, per últim, la memòria del programa té relació directa amb els informes justificatius de contractes menors? Directe, no. El que passa és que segurament que quan hagi de fer un contracte menor i l'hagi de justificar, doncs potser la memòria de programa li serveix de literatura de per què està fent aquella despesa o aquella necessitat. I una última nova pregunta. Per tant, si aquests escenaris impacten al llarg de tota la vida del pressupost, podem dir que tenim, bueno, que el pressupost és dinàmic? No tenim un pressupost plurianual. Hi ha països que aproven un pressupost per 2 o 3 anys. El pressupost de l'any, tu n'aproves un, el que passa és que sí que tu no el pots modificar, és a dir, tu pots modificar durant l'any els escenaris, no pots modificar el pressupost, només el podràs modificar amb el que prevegui la normativa, que és el que veurem una mica més endavant. Dir que el pressupost és dinàmic, bueno, no sabria què dir. No, això és tot. Vale. Vale, i ara anem a la classificació econòmica, d'acord? Que és potser és una mica la més habitual i la bàsica, d'acord? Hi ha administracions que no tenen les de programes i ni les orientades a resultats, però aquesta com a mínim l'han de tenir. I aquesta és la típica de capítols pressupostaris i que potser doncs, tothom ja ha vist una mica més. Aquí ens diuen doncs, que cada capítol d'ingrés, com es diu el seu? Es diu amb què ingressem, no? Per exemple, i ens diu, doncs, ingressarem impostos directes, ingressarem impostos indirectes, o sigui, impostos directes sobre el patrimoni. Els indirectes, doncs, ingressarem per l'IVA, que en aquest cas doncs, serà la bestreta de l'IVA. Ingressarem taxes per venda de béns i serveis i altres ingressos. Ingressarem per transferències corrents d'altres administracions. Tindrem ingressos patrimonials, que això els ingressos patrimonials doncs, podrien ser els lloguers que podem cobrar per llogar un espai o per venda d'edificis, d'acord? Durant una època doncs, la Generalitat es venia edificis i teníem ingressos pressupostàvem ingressos patrimonials. Perdó. Esborro. Ingressos patrimonials és lloguers, per exemple, que puguem tenir. Si ens venem edificis és el capítol 6, l'alienació d'inversions reals. D'acord? Quan ens venem edificis ho ingressem per aquest capítol, perquè estem perdent, estem descapitalitzant. I el capítol 7 són transferències de capital. Quan rebem transferències d'una altra administració per fer inversions, llavors les hem de pressupostar en el capítol 7. I aquí, en el capítol 8 i el capítol 9, és els que fem servir el que en diguem operacions financeres. En el capítol 8 hi pressupostem els ingressos que puguem rebre, doncs, que hem donat un préstec i ara ens el retornen, doncs ho ingressarem, el retorn de préstec l'ingressarem com una variació d'actius financers. Si ens venguéssim alguna acció, doncs també ho ingressaríem com a variació d'actius financers. I la variació de passius financers és el que ingressem quan anem a buscar diners, quan ens endeutem. Vale? Els ingressos del deute els pressupostem aquí. Aquí, quan mirem el capítol 9 d'ingressos, aquí el que estem veient és la necessitat de finançament, els ingressos que haurem d'anar a buscar per finançar totes les despeses. Si ens centrem, perquè aquí en més detall ja hi entrarà la Montse demà, si entrem en el capítol de despeses, aquí, el primer capítol, el que incloem són les remuneracions de personal, les despeses de sous i salaris. El capítol 2, despeses corrents en béns i serveis, que llavors veurem, ara entrarem en més detall. Les despeses financeres, que són els interessos, el pagament dels interessos del deute, transferències corrents, fons de contingència. El fons de contingència és aquest capítol 5, que ara aquí el tenim posat en el capítol
d'operacions corrents, però aquest el podríem posar una mica tot arreu o el podríem posar fora, perquè el fons de contingència és una cosa que encara no sabem a priori quan fem el pressupost amb què ens ho gastarem. Diguéssim que serveix per fer front a eventuals contingències que ens puguin passar durant l'any i que no les tenim previstes. Pensem que el que sabem és una mesura per de control també del volum de despesa. Parlàvem al principi de que hi havia un límit de despesa del pressupost, que no ens podíem passar d'allà. Bueno, durant l'any es poden passar coses. L'any passat, bueno, és el cas més evident que ens ha passat de tot i més, però vam començar l'any, doncs, amb el que era típic fins abans del Covid, era doncs, temporals, ventades, no? I el Glòria i el Dana, doncs, aquestes coses sobrevingudes o plagues, la plaga del cargol poma o qualsevol cosa d'aquestes que són sobrevingudes i que no les podem anticipar a priori i que no podem posar els diners exactament allà on te faran falta perquè no sabem què ens passarà durant l'any, ho pressupostem al fons de contingència. D'acord? El que sabem és que alguna cosa ens passarà durant l'exercici. No sabem què ens passarà, però sabem que cada any ens passen coses. Com que sabem que cada any ens passen coses, guardem uns diners en el fons de contingència, que inicialment no els tenim assignats a ningú. Llavors, quan passen aquestes contingències, els departaments poden fer una petició al fons de contingència i es fa una transferència i es gasta. Per tant, a priori, això no està distribuït ni entre despesa corrent ni entre despesa de capital. El que sí que tenim previst en el pressupost doncs, són les inversions reals, la despesa en inversions que volem fer a la Generalitat i les transferències de capital, les transferències que farem a un tercer perquè faci inversió. Vale? Bàsicament, la diferència entre una transferència corrent i una transferència de capital és que la transferència corrent, el tercer, qui la rep, farà una despesa corrent, la gastarà durant l'exercici. En canvi, una transferència de capital és que farà una inversió, la gastarà en una cosa que quedarà per més enllà de l'exercici. I en la banda d'operacions financeres, aquests capítol 8 i aquest capítol 9, en el capítol 8 de variació d'actius, aquí pressupostarem els préstecs que volem donar com a administració i les aportacions de capital que podem fer les empreses. D'acord? Quan una empresa que és nostra vol fer una inversió, no li fem una transferència de capital, li fem una aportació de capital, perquè representa que d'allò doncs, n'acabarem tinguent un rendiment i podria haver-hi un retorn. I en el capítol 9, la variació de passius financers, hi posem les despeses d'amortització del deute. Durant l'any ens cauen venciments del deute, operacions de venciment, doncs la despesa d'aquesta amortització és el que hem de preveure aquí en aquest capítol 9. D'acord? Avanço i fem una mica de zoom a dintre d'aquesta estructura econòmica de l'estat de despeses per comentar alguna curiositat, d'acord? Per exemple, dintre de les remuneracions de personal, aquí teniu, això s'organitza per articles, per conceptes, per subconceptes i per aplicacions. Aquí teniu els primers nivells d'articles, eh? Pressuposten doncs, despeses per al càrrec, per personal eventual, per personal funcionari, per personal laboral, incentius al rendiment, assegurances i cotitzacions, pensions i altres. Bé, aquest no té cap, més enllà d'aquest detall, doncs no té cap particularitat. Despeses corrents en béns i serveis. Aquí el que pressupostem és la despesa que faran els departaments i les entitats comprant amb despeses de funcionament, d'acord? Per dur a terme la seva activitat. Aquí tenim lloguers i cànons, conservació, material, despeses en publicacions, però sí que hi ha una particularitat, la prestació de serveis en mitjans aliens. Què vol dir això? Això són, per exemple, els concerts socials o els concerts sanitaris. Quan comprem, quan el CatSalut compra serveis, bueno, no sé si suposo que ja ho sabeu, però si no ho sabeu, els serveis de salut a la Generalitat es presten des del CatSalut. El Departament de Salut fa una gran transferència al CatSalut i el CatSalut compra serveis de salut, d'acord? Per proveir-los, per llavors donar-los, no?, a tots els ciutadans de Catalunya. I compra serveis de salut a l'ICS i compra serveis de salut a altres entitats, a altres consorcis i altres administracions. Aquesta compra de serveis de salut que fan aquests hospitals ho fa a través d'un capítol 2, d'acord? Ho fa a través dels serveis sanitaris, ho fa a través d'uns contractes molt complexes que fixen un preu per cada una de les altes hospitalàries i per cada una de les
no, de les variants de possible alta que pugui tenir un hospital i compra aquestes altes en els hospitals. I això ho veiem com una despesa de capítol 2 del CatSalut, d'acord? Aquesta prestació de serveis en mitjans aliens. El mateix amb els concerts de les residències de gent gran. D'acord? La Generalitat té residències pròpies i presta serveis de residència de gent gran amb residències pròpies, però també compra aquests serveis residencials a empreses privades o a consorcis públics. D'acord? Igual que el CatSalut, jo parlava de consorcis públics, però el CatSalut també compra a empreses privades aquests serveis de salut. I això ho fa mitjançant la figura del concert. Això ho trobem aquí dintre, en aquesta prestació de serveis en mitjans aliens. I, per tant, quan veiem un capítol 2 molt i molt gran en el CatSalut, doncs ja sabem que allà dintre hi ha aquests concerts sanitaris. El capítol 3, les despeses financeres, doncs, bueno, aquí paguem els interessos del deute i tenim una mica de casuística en funció de si són deute, préstecs o altres despeses financeres, que no té més secret. Això sí, també, si aneu al link que us he donat abans, doncs podreu veure exactament tot el detall d'aquestes... De totes les partides que hi ha aquí dintre. Perdó, torno aquí. Transferències corrents. En aquí dintre tenim les transferències corrents organitzades, primer, per a qui va dirigit, a quina administració va dirigida, no? El 40 del sector públic, 41 administració de la Generalitat, entitats autònomes, altres entitats del sector públic, a comunitats, a ens locals, a empreses privades, a famílies. Vale? En funció de qui va dirigit, doncs farem servir un article o un altre. El 47 el fem servir per les empreses privades, el 48 per les famílies i les institucions sense finalitat de lucre, el 46 doncs, per als ens i corporacions locals. Algunes particularitats d'aquí, doncs, per exemple, en aquest paquet de famílies i institucions sense finalitat de lucre, en aquí hi trobem els concerts educatius. No? Dèiem, el Departament d'Educació presta serveis educatius directament, té personal i té les escoles que depenen del servei del Departament d'Educació, però també compra serveis d'educació a escoles privades, a les escoles concertades. Llavors, les escoles concertades, en comptes de comprar-li concerts, en comptes de tenir un contracte de serveis amb les escoles, aquí de la manera que ho tenim pressupostat és com un ajut a les famílies. Representa que aquí el que tenim és una subvenció a cada família que està que porta el seu fill en una escola concertada. Per tant, aquí ho tenim, els concerts educatius ho tenim amb un 48. D'acord? Això no treu que llavors tenim el que se'n diu la nòmina delegada, i és que la Generalitat per delegació de les escoles concertades paga directament la nòmina. Vale? La Generalitat és qui paga la nòmina dels mestres concertats, igual que paga les nòmines dels docents. Però tot això ho tenim en aquest capítol 4. Per tant, quan volem veure quin és l'impacte d'un increment retributiu, bueno, doncs l'hem d'anar a buscar bastants de llocs. L'impacte d'un increment retributiu el trobarem al capítol 1, perquè hi ha les remuneracions de personal, el trobarem també en el capítol 4, doncs perquè hi ha els concerts educatius, que és molt gros, però també el podrem trobar a corporacions locals, perquè, per exemple, el contracte programa de serveis socials que té el Departament de Treball amb els ens locals, també allà dintre hi ha contractació de persones i, per tant, també té un impacte en termes de retribucions. Per tant, també veurem que aquí dintre hi ha impacte retributiu. I l'altre tros gran que també tindrà impacte a l'increment de retribucions és en la prestació de serveis en mitjans aliens. Sempre i quan hi hagi una repercussió d'aquest increment retributiu a les retribucions d'això, això es recull a través d'un increment de tarifa. N'hi ha que ja ho tenen taxat i estipulat i n'hi ha d'altres doncs, que és implícit. S'ha d'augmentar la tarifa perquè l'empresa pugui pagar més en el treballador. Doncs aquí també, a través de la tarifa, veurem aquest impacte de l'increment retributiu. Ho explico després, perquè un altre impacte que també veiem a tot arreu són les inversions, però esperem primer arribar al capítol 6. I el capítol 5 és aquest que us deia, que està guardat en reserva, a priori no està assignat a res, però després també podem, a mesura que van apareixent... coses, problemes, diversos i variats, doncs, temporals i ventades i coronavirus, doncs, anem estirant d'aquí. Evidentment, doncs, quan passen coses tan grans com la pandèmia de la Covid, amb el fons de contingència no n'hi ha prou. Fixeu-vos que el fons de contingència té una dotació entre 250 i 350 en funció dels anys i en funció del que hi hagi. A vegades
no hem sabut, quan no teníem aquella despesa, aquella secció transversal per posar els increments retributius, fins i tot algun any hem pressupostat com un paquet al fons de contingència l'increment retributiu. Però a priori no ho fem servir per això. Doncs aquests diners que tenim posats de 250-350, quan pensem en coronavirus, que ha tingut un impacte de milers de milions en el pressupost de la Generalitat, doncs un fons de contingència no ho aguanta. Llavors s'han d'habilitar altres mecanismes per poder fer front a aquests esdeveniments. Però si són coses petites, doncs tenim aquest marge de maniobra. Quan ens anem en el capítol 6, aquí hi ha les inversions reals i aquí hi ha les inversions que fa la Generalitat, que fan directament els departaments o també les que encarreguen a infraestructures. Una de les coses que veureu en el capítol 6 és que els encàrrecs que es fan a infraestructures, a l'empresa Infraestructures de la Generalitat de Catalunya, a l'Infracat, aquests encàrrecs és una despesa de capítol 6 dels departaments. No ho fem com una transferència. Això ho posem en el capítol 6 perquè l'Infracat inverteix per compte nostre, per compte de la Generalitat, no inverteix per augmentar el seu capital o el seu actiu. D'acord? L'actiu augmentarà a la Generalitat. Per tant, això és una transferència que es fa des del capítol 6. Des del capítol 7 són les transferències que fem amb un tercer per fer inversions, no? El sector públic estatal, si és que hi ha alguna empresa alguna vegada, doncs alguna empresa estatal ens ha fet alguna inversió i li hem hagut de fer algun pagament, o a dintre de l'administració de la Generalitat, com que aquí creuem tants departaments, doncs li podríem fer també alguna transferència per fer inversions de capital a les entitats autònomes i també a les entitats del sector públic. Les particularitats que dèiem de les inversions. Durant molts anys s'han fet les inversions, històricament es feien pressupostant-les així directament en el capítol 6, però hi va haver-hi una època que van començar a aparèixer les col·laboracions público-privades. És a dir, que fèiem les inversions a través de tercers, és a dir, encarregàvem amb un tercer que fes la inversió. Això ho hem fet amb drets de superfície a l'hora de construir comissaries, ho hem fet amb peatges a l'ombra a l'hora de construir carreteres, no? Un peatge a l'ombra no és res més que en comptes de que hi hagi un peatge al sol, que és que quan passem nosaltres, no? Com a ciutadans per un peatge paguem els diners, un peatge a l'ombra és que cada vegada que passem per l'eix transversal la Generalitat paga. D'acord? O per la C-17, també té un peatge a l'ombra. Cada vegada que nosaltres, com a usuaris, passem per aquesta carretera, doncs la Generalitat paga un peatge a l'empresa concessionària. Llavors, per tant, s'han configurat un seguit de contractes d'inversió que el que fan és diferir el cost en el temps per la Generalitat. No cal que la Generalitat assumeixi tot de cop el cost de la inversió perquè l'ha assumit una empresa constructora privada i el que fa la Generalitat doncs, és pagar-li seqüencialment. Com veiem aquests pagaments? Doncs mira, si era un dret de superfície, doncs ho podrem veure dintre la partida de cànons i lloguers. Estem pagant un lloguer de les comissaries. I aquí dintre doncs, estarem pagant durant 50 anys el lloguer de la construcció d'aquella comissaria. Al cap de 50 anys, com que hem fet un dret de superfície, el terreny tornarà a ser de la Generalitat i ens tornarem a quedar l'edifici i tot, i ja no pagarem més lloguer. Però durant aquests 50 anys paguem un lloguer que inclou l'obra i el manteniment en aquesta empresa constructora. En el capítol 4, en aquestes empreses privades, aquí trobarem els peatges a l'ombra. Cada any es fa recompte dels cotxes que han passat, allò dona preu, en funció del preu que s'hagi pactat, doncs dona peu a un càlcul o una liquidació de l'import d'aquell contracte i a un pagament. D'acord? Per tant, trobem també inversions quan volem saber les inversions on estan, doncs en el capítol 2 n'hi haurà, en el capítol 4 n'hi haurà. Hi haurà pagaments d'aquests diferits, d'acord? I també en el 6 i en el 7. I en el 8, és el que dèiem, hi ha tot d'operacions de préstec, no? D'adquisició de deute en euros, adquisició de deute en divises, això vol dir que és que agafem deute d'un tercer que li donem préstec, concessió de préstecs i bestretes, i aportacions de capital. El paquet potser més gran, llevat de l'ICF, que és qui dona préstecs, perquè els departaments, a part de les bestretes del personal, doncs no donen préstecs directament, si donen préstecs ho fan a través de l'ICF. Llavors,
El capítol 8 de préstecs de l'ICF serà molt gran. Quan mirem el capítol 8 dels departaments, la part que tindran més gran segurament seran aquestes aportacions de capital i altres fons propis de les entitats. I és el que dèiem, quan una entitat vol fer una inversió, doncs li fem una aportació de capital perquè pugui fer aquesta inversió, d'acord? I llavors doncs la fa aquell mateix any o els anys següents. O a vegades per compensar pèrdues. Per exemple, el finançament de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, de tot el conglomerat de TV3, de Catalunya Ràdio, etcètera, etcètera, es fa mitjançant una aportació de capital. Es podria haver configurat també com una transferència corrent, però en el seu dia doncs es va estipular fer-ho com una aportació de capital de compensació de pèrdues i llavors cada any es fa aquesta aportació de capital des del capítol 8. I en el capítol 9, aquí és on tenim el que dèiem, les amortitzacions dels venciments. No? Ens vens una operació de deute i s'acaba un bo i hem de retornar tot aquell capital, doncs aquí és on preveurem aquesta amortització de deutes. No? O un préstec, si havia sigut un préstec en comptes de bons, o devolució de fiances o dipòsits, en el cas que n'haguessin fet. D'acord? Esther, sí. Que hi ha sí. Unes quantes preguntes. Llavors, els fons de garantia de l'ICF, on estarien? Els préstecs que dona l'ICF seria un capítol 8, ho pressupostaríem com un capítol 8. Les garanties que nosaltres fem cap a l'ICF també ho fem com un capítol 8. I després, si allò fracassa i hem de fer front en els avals i els hem de pagar, llavors ho paguem com un capítol 7. Vale? La provisió de fons. Imaginem-nos que nosaltres el que volem és que l'ICF faci una nova línia de préstecs, no? Com va fer l'any passat, per exemple, de suport a pimes. Li fem una aportació de capital en el capítol 8 i l'IM, que representa que fa com una mica d'aval dels préstecs que donarà l'ICF, no? Donem més capital a l'ICF perquè pugui donar aquests préstecs. L'ICF dona aquests préstecs, mentre els retorna, doncs els retornarà i ja està, i en algun moment doncs ens retornarà aquest capital que li havíem donat. Si no, queda en dipòsit allà a l'ICF per seguir obrint noves línies de préstecs. En el moment que aquests préstecs comencen, si en algun moment el préstec fa fallida i s'ha d'executar l'aval, llavors el que es fa és que el departament recupera l'aportació inicial que havia fet i li ha d'enviar l'execució d'aval per un capítol 7, perquè llavors allò ja és una transferència de capital, és una despesa ja que hem perdut i per tant l'hem de fer, i l'hem perdut envers un tercer. Hem de reconvertir aquell préstec que li havíem donat en el tercer a través d'un capítol 8 en una transferència de capítol 7. Per tant, la traslladem a capítol, l'execució d'avals la tenim en el capítol 7. Però això, si teniu interès, hi ha una instrucció de la intervenció general que us la podem... aquí no hi ha xat per deixar informació penjada, i que no? Sí, sí, si tu me la passes jo la puc ficar. Vale. Bueno, però si no és ara mateix, ho dic per ara mateix, si no és ara mateix no la podem deixar aquí, no? O ells tenen accés després? Crec que tenen accés després. Sí, doncs després us la pengem, després us deixem penjar d'aquesta instrucció. Llavors, les despeses i inversions TIC, en quin capítol van? Depèn. Si són inversions TIC, iran en un capítol 6. I si no, aniran en un capítol 2. Llavors, quina diferència hi hauria entre els capítols 7 i 8 i entre el 3 i 9 de despesa? Vale. En el 3 només hi posem els interessos. I en el 9 hi posem les amortitzacions del deute. I entre el 7 i el 8? I entre el 7 i el 8, el 8 és allò on tenim la diferència... A veure, el 7 és quan donem diners amb un tercer, que no és del sector públic, per fer una inversió. Això és la manera més fàcil d'entendre. I la resta, quan donem diners amb un tercer que és de dintre del sector públic, vull dir que és com un segon, ho fem amb una aportació de capital. Llavors, quan volem fer una inversió amb una entitat que és nostra, li farem primer una aportació de capital. D'acord? Quan volem que, jo què sé, que Fira 2000 faci una inversió, doncs li farem una aportació de capital, perquè allò farà guanyar valor a l'empresa i aquella empresa també és nostra, per tant, el nostre actiu en conjunt augmenta. Per això ho fem per un 8. En canvi, quan fem quan donem diners per ajudar a fer una inversió que queda d'un tercer, en aquest cas, per exemple, les inversions universitàries donem diners a una inversió, a una universitat perquè faci una nova facultat, li donarem amb un capítol 7, perquè allò s'ho activarà en el seu balanç la universitat, no ens ho activarem nosaltres.
Llavors, les administracions públiques estalvien? Si és així, a quin capítol aniria? No, no l'estalvi aquí no el veiem com a... No el veiem com a... L'estalvi és una conseqüència entre els ingressos i les despeses. Llavors, no el veiem enlloc, l'estalvi, en el pressupost. Hem de fer un... Això us ho explicarà la Montse demà. Però nosaltres estalviem si som capaços de que les despeses de capital, corrents i de capital, és a dir, si aconseguim que les operacions no financeres de despesa siguin més petites que els ingressos no financers. Això vol dir que estalviem, que tenim superàvit. D'aquesta manera estalviem. Ja us dic que la Generalitat no ha estalviat mai en la seva història. D'acord? Sempre ha tingut una mica de dèficit, una mica poc o una mica molt, però sempre ha tingut dèficit. Els ajuntaments, que sí que han estat estalviant molt els últims anys perquè han estat fent superàvit, al final és gastar menys del que ingresses, com a casa nostra. I això no ho pressupostem enlloc. Això el que queda és que quan tanquem els comptes diem que el resultat ha sigut de dèficit o de superàvit. Si el resultat ha sigut de dèficit vol dir que hem desestalviat, que hem gastat més del compte. Si al final de l'exercici hem gastat menys del compte vol dir que hem estalviat, que hem fet superàvit. D'acord? I aquest estalvi el que queda llavors és en els comptes corrents de tresoreria, no queda enlloc. No el veiem en el pressupost, no el pressupostem. Llavors, què són contractes privats, els que comentes a mitjans aliens? Quan he parlat dels concerts, perquè dels mitjans aliens parlava dels concerts sanitaris, i els concerts sanitaris els podem fer amb empreses públiques o amb empreses privades. Llavors, podem fer concerts en privats, deia jo, que vol dir que fem, doncs, jo què sé, a la Clínica Girona, és una empresa privada, li fem un concert perquè presti serveis, o la Tecnon perquè puguem anar a fer, que no sé si tenim concert amb la Tecnon, amb la Clínica Girona, per exemple, sí. No? I potser doncs, depèn de una radiografia, te la podries anar a fer allà, o bueno, la radiografia és molt simple, potser alguna prova una mica més complexa te la podries anar a fer amb una empresa privada. Llavors, bueno, crec que ja has respost, no? Quina quantitat poses als fons de contingència, entre 250 i 300 milions? Sí, depèn. L'Estat sí que té per llei un mínim que ha de tenir el fons de contingència, però nosaltres no ho tenim regulat per llei. Per tant, podem posar una mica el que volem, però és molt poquet, és això, 250 milions, 300, 350... Algun any van fer el pressupost tan avançat l'any que van dir, bueno, ja no hi haurà gaire contingència i n'hi van posar 57, em sembla, un import molt baix. On es podria trobar un document que relacionés els comptes comptables de les entitats que no fan pressupost amb els capítols pressupostaris? Això ho busco. Perquè no ho tinc fresc, però sé que existeix. Sé que hi ha una correspondència. No sé si ho té... Ho busquem i us ho deixem aquí en el xat, ¿vale? Sí, bueno, ho ficarem segurament al SharePoint, crec. Ah, exacte, sí, millor, vale. Doncs us posem el SharePoint, o en el SharePoint us posem un document amb enllaços, més que penjar-vos els documents, perquè sapigueu on anar-ho a treure. Però, de fet, sí, navegant per la pàgina web, aquesta relació, això algú que pregunten, aquí només estem parlant de comptabilitat pressupostària, però hi ha comptabilitat financera, i llavors hi ha d'haver-hi una correspondència entre la comptabilitat, per passar de comptabilitat pressupostària a comptabilitat financera. Això durant uns anys va ser molt complicat, ara cada vegada ho tenim una mica més lligat i més entrellaçat, també perquè els sistemes informàtics ens han ajudat i perquè també cada vegada tenim més entitats que estan integrades a dintre dels programes que són corporatius i llavors això ens ho facilita. Però crec que a la web tenim algun document que explica aquesta correspondència entre comptes financers i comptes pressupostaris. Llavors, els ingressos d'actius financers són els préstecs o els interessos dels préstecs? Els ingressos d'actius financers. És quan ingressem el préstec, quan ens tornen el préstec. Quan el donem nosaltres el posem a la despesa. I quan ens tornen un préstec, ens el posem en el capítol d'ingressos. Llavors, sí, la filosofia... O sigui, quan donem una bestreta al personal, al departament, quan dona la bestreta l'està posant a despeses de capítol 8. I quan la persona torna aquesta bestreta a recursos humans, s'ingressa en el capítol 8. Vale? Llavors...
Vale, això referent abans a si la filosofia del govern és contrària als determinants, què passa? El del creixement de demogràfic i tot això. Ah, bueno, no sé, que venen unes eleccions i si a la gent li ha agradat que sigui contrari als determinants, pues el continuen votant, i si a la gent no li agrada que hagi sigut contrari als determinants, al final és una referència, és una referència. Els determinants, l'única cosa que indiquen és les necessitats que hi haurà. Tampoc no pot ser molt contrari als determinants, perquè la necessitat s'imposa. L'envelliment de la població és un fet, i que cada vegada tindrem més gent adulta dependent, no? Pues és un fet i l'haurem d'atendre d'alguna manera o altra. Si és contrari als determinants i no... I, per exemple, no? Que posem el cas, de que està envellint molt la població i necessitem més serveis de residències, concertats o en propis. I cada vegada la voluntat també de la societat és d'enviar, perquè la voluntat podria ser tenir la gent gran a casa, però la voluntat suposem que és d'enviar més gent a la residència. Si tu no poses la residència, se t'augmenten les llistes d'espera. Llavors, bueno, això és una cosa que el govern haurà de gestionar. Els determinants només és informació. És informació per veure quines són les necessitats, no és igual que els escenaris. Diuen cap on va la despesa tendencial. Al final el govern és sobirà. És una informació que té el govern per prendre decisions. El govern és sobirà per decidir el que vulgui o el que demandi la societat en cada moment. D'acord? No, això no vol dir que tècnicament es pugui fer un pressupost i que no hi hagi la part política que pugui incidir. Sempre ha d'incidir la part política, perquè donarà el seu viatge i tirarà. Al final els recursos són limitats i els posem una mica més cap aquí o una mica més cap allà. Canvis molt radicals tampoc els podrem fer, perquè que girar la Generalitat és un transatlàntic molt gran. Vull dir que l'hem de girar a poc a poc, i per tant el marge de maniobra és relativament limitat, però hi és, i per tant doncs el govern pot decidir el que vulgui, i els determinants doncs és informació que tindran per prendre decisions, i ja està, però són uns més dels molts que hi ha. També hi ha Twitter que pressiona amb sentit o sense sentit, però a nosaltres ens agrada més les dades i que les informacions, bueno, que estigui informat. Si més no, que la informació hi sigui, que llavors amb allò es pugui valorar. També pot haver-hi discussió, de quins són els millors determinants i si han de ser aquests o han de ser uns altres, però si més no, que hi hagi informació. I per últim, si el romanent de les partides es perd, si no es gasta. Sí, quasi sempre sí. Hi ha algun cas que podríem dir que no, però en general es perd. Sí, és el que diem sempre, hi ha tot l'any per gastar i se sap des de l'1 de gener, per tant s'ha de córrer per executar el pressupost i per fer el que havies previst, perquè a 31 de desembre doncs, el pressupost desapareix. I no és fàcil gastar un pressupost, també us he de dir. Vull dir que, bueno, ara aquest últim any hem gastat moltíssim en molt poc temps, com mai havíem fet, però gastar un pressupost en èpoques normals tampoc és fàcil, perquè vol dir que has d'engegar una maquinària, has de fer uns contractes, has de fer unes licitacions, o has de fer unes convocatòries de subvencions, té un temps. Per tant, hi ha d'haver-hi també una planificació d'aquestes operacions. La llei de contractes també cada vegada és més complicada, per tant s'ha de tenir molt planificat què és el que vols fer durant l'any per poder-ho gastar durant l'any. Llavors, hi ha alguna excepció? Doncs sí, hi ha crèdit que es pot incorporar. La llei de finances i la llei de pressupostos preveu alguns supòsits en els quals podem agafar el crèdit que ens ha sobrat de l'any anterior i el podem traslladar a l'any següent. Això també ho veurem ara. Vale? Hi ha alguna pregunta? No, ja està tot. No? Vinga, doncs seguim. Va. Vinga, una mica per sobre els projectes, per la gràcia que tenen i per el recorregut també potencial que tenen. Els projectes és una classificació que els hi podem donar quan pressupostem a la despesa. Li podem col·locar una etiqueta de projecte i ens diu que és la menor unitat de despesa que té sentit per ella mateixa. I això doncs, té la seva gràcia en determinats casos, no? Aquí, per exemple, us posa l'exemple de la construcció d'una escola, no? Que tindrà diferents elements PEP, gastarem en diferents partides, no? De comprar terrenys, de construcció, de mobiliari, però, i això serien partides pressupostàries diferents. Si volem agrupar i volem saber una mica quant ha costat aquella escola, doncs això ens ho podrà... És una informació que ens la podrà donar la informació de projectes. D'acord? El codi de projecte ens podria dir, no?, què és el que hem previst per aquella escola i quan és el que hem gastat. Sobretot es fa, és el que dèiem, sobretot es fa servir per inversions, que és una unitat de despesa doncs, que ja té
molt sentit per ella mateixa. I les despeses plurianuals també porten codi de la MEMPEP, és a dir, tota aquella despesa que va més enllà de l'exercici que el govern ha d'aprovar, t'ha d'autoritzar a comprometre, clar, el pressupost, diem, el pressupost és per un any. Si comprometes despesa més enllà del pressupost de l'any, necessites l'autorització del govern. Llavors, quan el govern autoritza, també li posem aquest codi per fer-ne, per poder-ne fer seguiment i per poder fer els escenaris i el que sigui. Vale? Aquí teniu el link de les inversions reals. Anem ara en aquesta definició de crèdit inicial i de crèdit definitiu i de bosses. Vale? Ara ja sabem totes aquestes estructures que ens serveixen per llegir el pressupost i ara ja gairebé ja tenim un pressupost. Tenim un crèdit inicial, que es diu. El crèdit inicial és, ens diu que és l'assignació individualitzada de despesa que figura en el pressupost aprovat i que depèn, en cada cas, del nivell de vinculació que tingui segons la llei de pressupostos. Per tant, el crèdit no és l'import de la partida. Quan mirem els llibres de pressupost, quan mireu un llibre de pressupost amb l'estat de despeses, veureu una pila de partides. Allò no és el crèdit pressupostari. El crèdit és la suma de partides que estan dins d'una bossa de vinculació. D'acord? Que ara veurem com són aquestes bosses. Llavors, tenim un crèdit inicial, que és el que ens ha aprovat el Parlament, però podem fer-hi modificacions pressupostàries i ens donen un crèdit definitiu. Podem incorporar romanents, podem rebre més recursos des d'algun ministeri o des d'un ajuntament que ens dona diners per fer alguna cosa o des d'un privat. I, per tant, llavors acabem tenint un crèdit definitiu. I aquest crèdit definitiu és el que hem de gastar. Ens diuen que aquest crèdit definitiu té caràcter limitatiu, d'acord? En el cas de les entitats del sector públic, administratiu, el que diem aquí sota aquest asterisc, no? La Generalitat, entitats autònomes, comercials, serveis, CatSalut, tenen un pressupost limitatiu. Per tant, aquest crèdit definitiu que estem veient és el màxim que podran gastar, no poden gastar més d'allò. D'acord? I s'ha de destinar a la finalitat, és a dir, no podem canviar de programa pressupostari i s'ha de gastar en allò que havíem dit. Si havíem dit que eren sous, no podem agafar els sous i enviar-los a una altra banda. D'acord? Per tant, hem de gastar en allò que hem dit i només ho podrem moure en la mesura que la llei ens ho permeti. D'acord? És veritat que el pressupost el podem modificar d'alguna manera, però només el podem modificar d'acord a la llei, d'acord amb el que ens preveu la llei de finances i d'acord amb el que ens preveu la llei de pressupostos. Si no, no podem saltar-nos el que ha dit el legislatiu, el que ha dit el Parlament. Com es llegeix, no? la partida pressupostària que formarà part? Doncs es llegeix, fixeu-vos, en aquí quan tinguem una partida d'ingrés tenim aquesta rastellera de codis i quan veiem una partida de despesa tenim aquesta rastellera de codis. En la partida d'ingrés, doncs el que veiem és el codi orgànic que ens diu aquests quatre dígits de la 1.000, no? Ja dèiem que l'ingrés de la Generalitat és mínim. No tenim un ingrés per departaments, vale? Tenim un ingrés per tota l'entitat 1.000, que és la Generalitat. La llei d'ingressos, l'estructura econòmica, ens diu a quin capítol és, aquí ens dona una mica el detall. Eh? El primer és el capítol, quan agafem dos dígits tenim l'article, quan agafem tres dígits tenim el concepte i quan agafem tots els dígits, els set dígits, tenim l'aplicació. De fet, podem baixar per sobre d'aquest nivell de 7 dígits, podem anar a 9 dígits i trobaríem la subaplicació, d'acord, a dins del sistema. I aquí també tenim l'origen de crèdit. L'origen de crèdit ens diu el 000, bueno, els 4 zeros, ens diu que això és el pressupost inicial, d'acord? Si aquí fos una incorporació de romanents, doncs tindria un codi diferent. I en les partides de despesa, doncs exactament igual. Com es llegeix? Doncs primer, en aquest cas tenim un codi alfanumèric perquè estem en un departament, però també podríem tenir el codi d'una entitat, eh? Podríem tenir 6.000. En aquest cas és el Departament de Presidència. Ens diu que estem a despeses i la classificació econòmica igual de 7 dígits, que el mateix, eh? Ens dona la informació del capítol, article, concepte i aplicació. I també el podríem desagregar per subaplicació. El pressupost el fem a nivell d'aplicació, però per dintre el sistema els gestors fan servir les subaplicacions. I el programa pressupostari igual, aquí el veiem a 4 dígits, 121, amb un 0 al darrere, d'acord? I també ens podríem trobar subprogrames. En aquest cas fem servir lletres, el 121A, el 121B, el 121C, això és el subprograma pressupostari. I finalment aquí el que tenim és l'origen de crèdit, igual, que ens diu doncs, d'on ve aquest. Si tenim 4 zeros és que és pressupost inicial. Anem a veure amb una mica més de detall els nivells de vinculació de crèdit. Aquesta taula
el que intenta és fer-vos un resum del que està regulat a l'article 4 de la Llei de Pressupostos. D'acord? La Llei de Pressupostos ens regula les vinculacions de les partides. És a dir, aquestes partides que trobarem en el pressupost fila per fila ens diu com les podem vincular a l'hora de gastar. És a dir, a l'hora de mirar si tenim prou crèdit per fer una determinada despesa, com hem de sumar aquestes partides per poder-ho veure. D'acord? I aquí el que ens diu sempre és la norma general. El que hem intentat veure és per cada capítol explicar la norma general i les casuístiques. Per exemple, aquí ens diu que el capítol 1, la manera de llegir aquest quadre, és que el capítol 1 vincula a nivell de servei i capítol. Per tant, aquí ens diria que totes les partides del capítol 1 serveixen per pagar sous i salaris dintre d'un mateix servei. Quines diferències hi ha als serveis? Aquí els serveis, de fet, l'única cosa que hi ha és, bàsicament, la majoria de departaments ho tenen tota la Secretaria General, però els que tenen col·lectius tenen un servei per cada col·lectiu. Els Mossos són un servei, els bombers són un servei, els docents són un servei. Per tant, aquí el que ens ve a dir és, dintre Administració General gastem tot el capítol, podem barrejar sous i salaris, però llavors cada un dels col·lectius té la seva pressupostació i no podem agafar diners automàticament, perquè les vinculacions només ens serveixen per estirar diners automàticament. L'altra cosa és que puguem fer modificacions de crèdit. Això és per no haver de fer modificacions de crèdit. Per tant, aquí ens diu, automàticament no podem agafar crèdits de bombers per pagar nòmines de Mossos. Hauríem de fer una modificació pressupostària, perquè no està vinculat. Ara bé, a dintre del capítol 1 del Departament de la Vicepresidència es pot moure el crèdit, com que tots estan a la Secretaria General, doncs, si necessitem més funcionaris o més personal laboral o més eventuals, doncs, d'allà dintre pots anar tirant amb independència del que s'hagués pressupostat inicialment. D'acord? Això no treu que a l'hora d'imputar sempre has d'imputar la partida que toca. Si és un eventual de més, l'has de col·locar a la partida d'eventuals. Però a lo millor aquell saldo et queda en negatiu perquè estàs estirant d'una altra banda. D'acord? Ara bé, què ens diu aquí? Quines són les excepcions? Doncs el 15, el 17 i el 16 que vinculen a nivell de concepte, d'acord? I també a nivell d'entitat. El 16 és la Seguretat Social i els 15 i els 17 em sembla que són les gratificacions extraordinàries. Doncs aquí ens estan dient que en aquest cas, fixeu-vos el cas de la Seguretat Social, aquí ens està dient que la Seguretat Social, si fa falta Seguretat Social, si necessitem més crèdit a la Seguretat Social de docents, no? I ens en sobra a la d'Administració General, a la de PAS, no? A la d'Administració General del Departament d'Educació, ho podem estirar, d'acord? Per tant, ho podem fer servir. No està reservat el paquet de Seguretat Social, perquè els càlculs d'última hora, doncs, puguis estirar, es tanca molt a final d'any i així d'aquesta manera doncs és més fàcil de gestionar. I en aquest cas la secció del Parlament doncs també ens diu que en el cas de la secció del Parlament vincula per servei, perquè té la particularitat que el Parlament, com a secció, té dos serveis, el Parlament i el Síndic de Greuges. I això només era perquè no es barregessin la Seguretat Social dels diputats amb el personal del Síndic de Greuges. D'acord? El capítol 2. El capítol 2, per què vincula? Doncs aquí, fixeu-vos, ja entrem com a criteri general i afegim el programa. No? Ens diu el capítol, el servei i el programa. El programa ja és un primer paquet de despesa important. De dir, dintre del programa ho pots moure com vulguis, però si vols canviar de programa hauràs de fer una modificació pressupostària. I aquí dintre, aquestes partides que donem aquí detall són partides que en diem sensibles. Són partides que en algun moment s'ha volgut preservar i no volem que es barregi. Són sensibles per algun motiu, doncs perquè aquí dintre potser hi ha despeses de publicitat o de publicacions o de determinats coses que potser deien és que es gasta massa en organització de jornades o d'esdeveniments. I llavors doncs, aquella partida la volien deixar aïllada i controlada, que quan es volgués gastar més es hagués de fer una modificació de crèdit. D'acord? Per tant, són partides sensibles que les volem preservar d'alguna manera. Val? I, per tant, el crèdit d'aquestes partides, fixeu-vos que vincula a nivell d'aplicació. Per tant, no es barreja amb res més. El que s'ha pressupostat és el màxim que es pot gastar d'aquí i no es pot gastar més. Si es vol gastar més, s'ha de fer una modificació pressupostària i, per tant, s'ha de passar un tràmit d'aprovació. Veia que hi havia una pregunta, potser. Voleu? Sí, hi ha una pregunta que és on es poden consultar els dígits dels programes pressupostaris, llistat o alguna cosa?
Us he deixat en el Cinema Enrere, aquí hi ha el link, eh? Cinema Enrere en els programes pressupostaris, aquí. Aquí hi ha la classificació per programes, l'explicació dels programes i les memòries de programes. Vale? Aquí, tot aquí hi ha els links. A la classificació per programes són els codis i els dígits i tot plegat. Va, llavors, per què posa llei de pressupostos 2017? No ho preveu el tema de les vinculacions, la llei de 2020? Perdó, perquè m'he descuidat d'actualitzar en el 20. Perdó, aquesta perquè... Culpa meva. Vaig estar actualitzant la presentació i no vaig pensar que aquí havien canviat. És veritat. Aquestes són les vinculacions del 17. Ja us deixaré, si tinc el quadre del 18, us deixaré el quadre... Ai, el del 20. Miro si el tenim fet, i si el tenim fet també us el deixaré penjat. És veritat, aquestes són les vinculacions de la llei de pressupostos del 20. I per últim, hi ha una altra. Qui s'encarrega de fer la modificació pressupostària? Depèn, també. Depèn del tipus de modificació que hi hagi. A última hora sempre hi ha un gestor, però l'aprovació depèn de la modificació que vulguis fer. Si és una modificació petita, a lo millor el mateix conseller pot fer-ho. Si és una modificació més gran, potser necessites l'aprovació del conseller d'Economia. Si és una modificació més gran, el govern. I depèn del que vulguis modificar, necessitaràs el Parlament. Ja està. Vale. Per tant, bueno, això només és perquè entengueu la dinàmica, eh? No cal les partides concretes. Ja podeu anar a mirar la llei de pressupostos o si no, ja miraré a veure si tinc el quadre actualitzat. Vale? Però és per entendre que hi ha unes partides sensibles que tenen una creu aquí a l'aplicació, que vol dir que aquestes no es pot gastar més del compte. Vale? I això passa el mateix doncs, en el capítol 3. Podem fer servir tot, excepte doncs, aquesta partida, la 340.002, que és just específic que vincula a nivell d'aplicació. Després, també, en el capítol 4, fixeu-vos, aquí de manera genèrica ja ens diu les nominatives. Les partides nominatives són aquelles partides que tenen noms i cognoms, que ens diu a la fundació tal li donem tants diners. Vale? A la fundació del Liceu li donem 200.000 euros. Llavors, aquesta partida no pot vincular amb res més, d'acord? És una partida nominativa perquè estan noms i cognoms, per tant, no pot ser que la partida del costat gasti més i estiri d'una partida nominativa o les transferències a les universitats. La transferència a la Universitat Autònoma de Barcelona, doncs allò és el que se li ha d'enviar, d'acord? Si se li vol enviar més, s'ha de fer una transferència i si es vol enviar més a la UB en comptes de la UAB, no es pot estirar del crèdit de la UB, d'acord? I en aquí, doncs, és aquests paquets. En aquí, per exemple, de territori, aquestes 470... 521 són peatges a l'ombra i aquests 480, em sembla que és alguna cosa que ja no me'n recordo què és. No sé si és de renda garantida o de dependència aquest programa, però bueno, podem mirar-ho. Al final són partides específiques que necessitem cuidar-les d'alguna manera i vigilar molt bé el crèdit que hi ha en cada moment. Vale? El capítol 5, bueno, doncs és... agregat. De fet, en el capítol 5 no es gasta res, per tant, tot es transferirà. El que sí que és veritat és que un cop s'ha transferit, doncs aquell crèdit vincula. Això sí que és important. Fixeu-vos, diu, els crèdits etiquetats amb un mateix codi finalista afectat o que vinculen aquests els hem canviat. Perdó, perquè aquests els hem... En principi, el codi finalista et diu que amb independència de l'origen de crèdit pots gastar d'on vulguis. És a dir, aquí estem dient que si tenim un projecte que porta el codi FEDER, ¿vale? i que tenim una despesa FEDER per fer i que la tenim pressupostada en un capítol 2 i en un capítol 4, perquè potser doncs, hi ha una convocatòria de subvencions, però també hi ha una despesa que hem de fer nosaltres. Si al final necessitéssim... aquesta també l'haurem de canviar, partida. No és bon exemple perquè hauríem de canviar de capítol. Suposem a dintre d'un mateix, per fer-ho fàcil, a dintre d'un mateix capítol. Fem una convocatòria de subvencions que està finançada en FEDER i a lo millor doncs, hi ha una part que és a consorcis, una part que és a fundacions i una part que és a entitats del sector públic i resolem la convocatòria. Doncs a lo millor aquest codi finalista ens permetria que nosaltres, mentre no ens movem de la convocatòria, d'aquesta convocatòria concreta i d'aquest codi FEDER, puguem gastar una mica més o una mica menys en cada una d'aquestes despeses amb independència del crèdit que hi hagués inicialment al darrere, d'acord? Perquè estem a dintre del mateix capítol i a dintre
i a dintre d'un mateix codi finalista. Quan és que donem, que traiem, que hi posem excepcions de que no vinculi amb res, per exemple? Doncs aquest codi 002, això són el codi que fem servir quan fem transferències des de fons de contingència. D'acord? Quan fem transferències des de fons de contingència, històricament era que ho donava per una despesa molt concreta que havia passat i, per tant, allò no es podia barrejar el crèdit en res més. És a dir, no podia ser que enviessin diners per l'emergència del Glòria en el Departament de Presidència i llavors Presidència s'ho gastés per fer més despesa en esports a través d'una bossa de vinculació. Per això intentem limitar aquestes vinculacions. Ara bé, és veritat que això porta molts problemes a la gestió, els codis de vinculació, moltíssims. I sí que intentarem, per la llei del 21, intentar simplificar-ho una mica, perquè una cosa és l'agilitat, no?, que vulguis donar. És a dir, una cosa és que hi pugui haver un control sobre els fons, però si el control està garantit, hem de deixar els gestors que també puguin gestionar amb una mica d'agilitat. I el que estem veient és que s'han anat superposant vinculacions. Veureu que realment és complicada aquesta taula de vinculacions a l'hora de mirar les partides que estan afectades. Que no és complicat a la màquina, perquè la màquina t'ho fa automàticament. Són unes regles que posem a GCAT i, per tant, els saldos, doncs, tothom ja els veu directament quan ho consulta. Però amb la lògica que hi ha al darrere han anat creixent. Ara vigilem les sensibles, ara vigilem els codis finalistes, ara vigilem les nominatives. I s'han anat superposant vigilàncies, no?, que al final ha fet que aquestes bosses siguin molt complicades de gestionar. I una de les coses, doncs, que s'està revisant, sobretot per poder intentar absorbir aquests fons europeus que ens han de venir durant el 21, 22 i 23, doncs hem d'intentar veure, doncs, com podem garantir, no?, la màxima de que el crèdit ha d'anar destinat allà on es preveia i que s'ha de garantir, doncs, aquest principi de finalitat de la despesa, i ho podem combinar amb una gestió una mica més àgil, d'acord? Llavors, aquí el que veiem de capítols 6 i 7 i 8, doncs, és bàsicament la mateixa lògica. La limitació bàsica és el programa pressupostari i hi ha algunes partides sensibles i partides nominatives que aquestes, doncs, vinculen a nivell d'aplicació pressupostària, és a dir, que no les podem barrejar amb res més, d'acord? Hi ha alguna pregunta d'això? Sí, si és prorrogat, les vinculacions canvien? No, en principi les vinculacions es mantenen. L'únic és que crec que en aquest decret de pròrroga hi van posar-hi alguna especificitat concreta per vinculacions també de fons finalistes, per dificultar, perquè els fons Covid també ens han arribat com a fons finalistes, també han donat molts problemes en les vinculacions, i llavors aquí hem hagut de veure, perquè clar, al final a vegades anaven a reposar despesa, el departament amb l'emergència havia avançat despesa i quan arribava el fons Covid era per anar a reposar crèdit, potser la partida de concerts. I llavors això també ens ha donat algun problema i aquí ja estem donant alguna volta. Es poden moure crèdits entre capítols o necessiten autorització prèvia? Necessiten autorització prèvia. A veure si ara arribem... Mireu, aquí arribem ja en les modificacions. D'acord? I no sé si tinc el després. No, vale. Aquí anem a les modificacions. Necessiten... Si vols moure entre capítols, necessites autorització prèvia per poder-los moure. Llavors, en funció del nivell en funció de quins capítols vulguis moure, de 2 a 4, com que et mous a dintre de les despeses corrents, doncs és un àmbit. Si vols moure cap a despeses de capital o vols reduir despeses de capital, necessites un altre nivell d'autorització més alt, perquè en principi, doncs, no vol... Dintre de les despeses corrents, doncs, bueno, és tot una despesa que quedarà a l'exercici, però les despeses de capital, en principi tu havies previst un determinat volum d'inversió, llavors no volem que allò s'agafi i es traslladi a despesa corrent, que es fon a l'exercici, i no queda. I en aquests casos, doncs, hi ha d'haver-hi més justificació i necessita un nivell d'autorització més alt, igual que treure... enviar crèdit a capítol 1, és a dir, augmentar el capítol 1, doncs, també necessita una autorització més elevada. I els departaments per ells mateixos no poden fer-ho. Sí. Una última. El capítol 8 no vinculen per article, concepte i servei en comptes de capítol? Bueno, és que ara són les de l'any... A veure... Ara, aquí, l'any 2017 era per article, eh? Potser ara l'hem baixat, en el 20 l'hem baixat a concepte. Jo ja us ho miraré, ja us ho posaré, perquè ara he deixat aquí les del 2017 i no m'ho sé de memòria, si vinculen per article.
Si qui ho diu treballa en gestió econòmica, doncs ho deu ser. Segur que ja s'ho sap. En aquest cas, el 17 vam dir només per article, però podria ser per concepte, eh? Després us ho passo. Vull dir que aquesta taula no us l'agafeu al peu de la lletra, només és per entendre com funcionen les vinculacions, d'acord? I com podem barrejar el crèdit a l'hora d'executar la despesa. Llavors, cada any hi ha normes de vinculació i cada any té la seva... A la llei de pressupostos s'ha d'anar a mirar quina és la norma que vincula els crèdits, d'acord? Per tant, no us serveix d'un any a l'altre. No hi ha més preguntes, ja. Vale. Pues vinga, seguim aquí ja les modificacions de crèdit, vale? De dir, tenim un pressupost inicial que ens ha aprovat el Parlament i ara podem veure com es modifica aquest crèdit. Llavors, aquí les diferents modificacions de crèdit que podem tenir, doncs són transferències. Quan movem el crèdit, no?, d'una partida a una altra, fem una alta i una baixa, donem de baixa un import en una partida de crèdit i donem d'alta aquest import en una altra partida. Això està regulat a l'article 7 de la Llei de Finances Públiques, d'acord? Aquí el que també ja us serveix una mica de xuleta és l'origen de crèdit que farem servir. Recordeu que dèiem, si és pressupost inicial, té 4 zeros, ¿vale?, que és l'origen de crèdit de pressupost inicial quan ens hem mirat la partida. També hem dit en algun moment, quan fem transferències des del fons de contingència, com que volem fer un seguiment específic, el que fem és canviar l'origen de crèdit i, per tant, quan rep un departament fons de contingència, ja no el rep amb el codi 000, sinó que el rep amb el codi 002, d'acord? I, per tant, executarà allà dintre i ja li limitarà, doncs, les normes de vinculació. Les transferències de crèdit, la característica que tenen és que no incrementen despesa. Donem de baixa la despesa en un lloc i la donem d'alta en un altre. Les generacions de crèdit, que és una altra figura de modificació pressupostària, que estan regulades tant a l'article 4... Ah, veieu aquests, perdoneu, aquests m'ha quedat per actualitzar. Després us ho torno a penjar amb aquests valors, amb els valors del 2020. Que em sembla que ha saltat un article tot endavant a la del 20. A l'article 44 de la llei de finances i a la llei de pressupostos. Vale? Llavors, quan fem generacions, també li posem orígens de crèdit perquè no totes les generacions són iguals i no totes les generacions tenen el mateix impacte en el dèficit i les volem seguir d'una manera específica. Fixeu-vos, el 0042 el fem servir quan hi ha un ingrés en curs. En aquest cas vol dir, hem rebut un ingrés des d'un ministeri. No? El Ministeri d'Educació ens dona més diners per fer programes, per fer algun programa específic de lectura o del que sigui. I aquest diner el podem incorporar en el pressupost del Departament d'Educació. Tenim l'ingrés i tenim la despesa. Movem el pressupost, però no ens el desequilibra. No? Ja ens han arribat els diners i, per tant, fem una generació amb ingrés. Podria ser que no tinguéssim l'ingrés, però que ens han dit, ens enviaran aquests diners de conferència sectorial perquè hem de fer això i ho hem de fer ràpid perquè si no ho fem fins abans de no sé quan no podrem certificar la despesa o perquè hi ha aquesta necessitat imperiosa d'aquesta emergència. Has de justificar d'alguna manera l'emergència i l'urgència. En aquest cas, i ens demanen a més que allò s'haurà de pagar i que haurem de fer aquella despesa i que l'haurem de pagar i llavors ja ens arribaran els diners. En aquest cas farem una generació sense ingrés a l'exercici i no la condicionarem, d'acord? Això ens passa a vegades quan són prestacions a persones que les necessitem pagar, sabem que ens arribaran uns diners de conferència sectorial, però no volem esperar a pagar a les persones que ens hagin arribat els diners. Doncs generarem amb aquest crèdit 0052. En el cas que podem esperar a fer el pagament, farem una generació condicionada, que vol dir que no podrem pagar, podem generar el crèdit, podem iniciar la despesa, podem fer els documents comptables fins a la O, podem enviar a tresoreria l'ordre de pagament, però tresoreria no podrà pagar fins que no arribi l'ingrés. Quan arribi l'ingrés, llavors es podrà pagar. En aquest cas seria. I un altre tipus de generació és que, i aquestes solen ser bastant habituals, que ens arriba ingrés el darrer trimestre, que ens arriba ingrés el mes de desembre i aquell ja no tenim temps d'aplicar-lo al pressupost. L'apliquem en el pressupost de l'any següent. Llavors fem una generació de crèdit amb ingrés a l'exercici anterior. D'acord? I en aquest cas, bueno, això també ens descompensa el pressupost perquè l'ingrés l'haurem tingut l'exercici passat i en canvi la despesa l'estarem fent en aquest exercici. Per tant, la 0072 ens comporta desviació de dèficit. D'acord?
Una altra opció són les ampliacions. La llei de pressupostos, l'article 9 o la llei del 17, i em sembla que la 10 en la del 20, regula quines partides es poden ampliar. Hi ha partides que per la seva tipologia de despesa és necessari perquè potser són un dret subjectiu, no? Perquè són una prestació subjectiva, perquè són interessos del deute, perquè són la seguretat social que s'ha de pagar en qualsevol cas. Són partides que es consideren ampliables, vale? Fins a l'import que sigui necessari per reconèixer l'obligació. Vale? Aquestes ampliacions que estan regulades per llei de pressupostos, doncs les podem... N'hi ha unes que han de ser compensades i unes que no han de ser compensades. Hi ha els interessos del deute, com que estan fins i tot a la Constitució, que s'han de pagar sí o sí, doncs aquests, hi hagi diners o no hi hagi diners en una altra banda, es pot ampliar. I la seguretat social exactament el mateix. Hi ha d'altre tipus de prestacions que les fem compensar, que fem dia dintre el departament, que digui què és el que donarà de baixa per poder pagar allò, d'acord? Per poder finançar aquella ampliació de crèdit. I si no hi ha prou diners, doncs podria venir des de fons de contingència, eh? Això sempre s'ha de veure si hi ha marge dintre del departament o no. Incorporacions de crèdit. És quan agafem el crèdit de l'exercici anterior i el traslladem a l'exercici següent. I això està regulat tant a la llei de finances com a la llei de pressupostos. També fem servir un codi que ens indica l'any del crèdit que s'ha d'incorporar i un no finalista quan incorporem fons que no són finalistes. Per què ho fem, això? Doncs perquè demanem la incorporació de romanent, que és el crèdit que no hem acabat de gastar, que el passem a l'any següent, a vegades pot ser que estigui vinculat a uns ingressos que ens ha enviat una administració, són uns fons FEDER que els teníem a mig gastar i que ens els hem d'acabar de gastar, o són una conferència sectorial d'algun àmbit que ens han arribat els diners i ens els hem d'acabar de gastar, o són els diners que ens va donar a Mancio Ortega per comprar doncs, TACs i els hospitals. I, per tant, també els hem de gastar. No? Els diners ens arriben un any, els tenim posats amb el crèdit d'un any, els podem haver posat en pressupost inicial, els podem haver posat en una generació, és igual, els tenim posats en el pressupost d'un any. Arriba a 31 de desembre i allò no s'ha gastat. I aquells diners els podem agafar i demanar la incorporació per a l'exercici següent. D'acord? Si hi ha un ingrés finalista al darrere que realment s'ha ingressat, aquí deixem incorporar el crèdit i deixem, si està d'acord a la llei i a la norma, i el deixem gastar, d'acord? Ara bé, si és crèdit finalista, que no hi ha el crèdit, que no hi ha un ingrés d'un tercer al darrere sobre el qual li hem de justificar, el que fem és que també entren uns supòsits d'incorporació del romanent, perquè històricament es podia fer, deixem incorporar, si és d'acord amb la norma, però després li fem aplicar una retenció de romanent per compensar, per no desviar-nos del dèficit, perquè aquesta roda que fem del crèdit, traspassar-lo d'un any a l'altre, és una despesa que no hem fet en un pressupost, la fem l'any següent i, per tant, això ens desvia el dèficit. Per evitar aquestes desviacions de dèficit de recursos generals, els hi fem fer una retenció. Aquest no finalista són les incorporacions que van acompanyades d'una retenció. Què ha provocat això al llarg del temps? Doncs que els departaments... abans incorporaven moltíssim, ara ja només incorporen els finalistes, perquè els altres igualment si els han de compensar, doncs aquella despesa que et venia de l'any anterior, bueno, havies fet la D fins a l'any anterior, acabes obligant a l'any següent i ja està. No hi ha diferència gairebé entre aplicar-ho en el pressupost que tens de l'exercici que aplicar-ho amb un crèdit incorporat i retingut en una altra banda, d'acord? I finalment... Bé, bueno, hi ha preguntes. Abans d'arribar als crèdits extraordinaris, veig que van haver-hi preguntes. Primer preguntant que si l'exemple que indiques no seria també via generació? Pot venir d'una generació. És a dir, depèn. L'incorporació de crèdit d'un any a l'altre és que el crèdit en el 20 ja existeix i el vols incorporar en el 21. I aquí no pots fer. Si el crèdit et va arribar l'any passat i vas generar l'any passat, ara no pots agafar el crèdit i tornar a demanar una generació per al 21, perquè ja és generat. Si aquell crèdit ja l'has col·locat en algun pressupost, en el 20, suposem,
et queda el crèdit, et queda el crèdit col·locat a l'estat de despeses. Llavors, si no te l'has gastat, el pots agafar i col·locar-lo en el 20. La manera de en el 21. La manera de col·locar-lo en el 21 és una incorporació de romanent. Si aquell ingrés no l'haguessis generat en el 20, sí que podries demanar la generació en el 21. D'acord? Llavors, el fons FEDER, què és? Perquè ho has comentat diverses vegades. Ah, bueno, res, els recursos de la Unió Europea per el programa operatiu. Els fons FEDER són els recursos que ens venen dels... A veure... del pressupost de la Unió Europea, no? Una part s'envia en programes específics i alguns dels programes específics és el programa operatiu del FEDER, que es diu de desenvolupament rural, ara no em sé les... No, perdó, de desenvolupament rural. Regional. No sé les sigles. Fons Europeu de Desenvolupament Regional. Regional, exacte. Fons Europeus de Desenvolupament Regional. Llavors, en aquest cas, igual que hi ha el FEAGA o hi ha altres OFEAGERS, que són els de desenvolupament rural, eh? Llavors, quan ens arriben, la manera que ens arriben els fons europeus, ens arriben per aquests programes operatius. Llavors, per això jo parlo dels ingressos del FEDER. Són ingressos que ens venen de la Unió Europea. O el Fons Social Europeu, que també són programes de la Unió Europea en els quals nosaltres hem d'aprovar un programa que diu hem d'aprovar un pla, que ens direm què és el que farem perquè sigui susceptible de ser subvencionat. Hi ha coses que estan subvencionades al 100% i coses que estan subvencionades al 50% o amb un percentatge determinat, el que sigui. Llavors, quan nosaltres li diem a la Unió Europea que hem fet realment aquella despesa, la Unió Europea ens paga el percentatge de cofinançament. Per això us parlava del FEDER, eh? Són recursos que ens venen d'una altra administració per fer una determinada despesa. Llavors, el Covid induït és un fons de contingència? No. No, és una etiqueta que posem a la despesa per classificar el tipus de despesa Covid que hem fet. Teníem Covid quan l'any passat vam distingir entre Covid directe i Covid induït o indirecte, que crec que l'etiqueta dintre del sistema s'ha quedat com Covid induït. És per diferenciar la despesa Covid directa, és només sanitària i sociosanitària. És veure tot, era per marcar tots els documents comptables que fèiem a dintre del sistema per marcar la despesa que fèiem i llavors poder justificar què és el que ens estàvem gastant. Llavors, el Covid induït és tot allò que és indirecte. És a dir, tota la despesa Covid que hem hagut de fer, jo què sé, la compra d'epis dels departaments no és despesa sanitària pròpiament, és una despesa de materials de protecció o les mampares que han posat o ja anant més cap enllà totes les mesures que s'han pres per pal·liar els efectes de la crisi, no? De convocatòries de subvencions que s'han donat, els ajuts autònoms, a la restauració, a l'oci, totes les indemnitzacions que s'han pagat per contractes de neteja suspesos, tot això que s'ha fet, en dèiem Covid induït, era un efecte indirecte del Covid, no era una despesa directa per pal·liar la despesa sanitària, sinó era per pal·liar els efectes econòmics i socials de la pandèmia. Aquests fons, aquesta despesa de Covid induït ha tingut una font de finançament, perquè dèiem el fons de contingència no n'ha fet prou, i ha tingut una font de finançament, que va ser un fons que va crear l'Estat, que en dèiem un fons Covid. Llavors, potser per aquesta banda, potser sí que és algú que esteu treballant a l'hora de preparar aquests plans de reactivació que us demanem que us fem quadrar la despesa Covid amb els fons rebuts i poder per això ho pregunteu. Però el Covid induït és una etiqueta que li estem posant en el document comptable per fer seguiment de la despesa Covid. I l'última en alguns casos ha tingut finançament addicional. L'última pregunta és si pots explicar únicament el concepte de generacions, o sigui, que la resta clar, però que el concepte de generacions no acabem d'entendre. Ah, de generació. Una generació de crèdit és quan tenim un ingrés que ens permet, tenim un ingrés no previst en el pressupost inicial i això ens permet incrementar el pressupost. D'acord? Quan tenim un ingrés que ens arriba i no l'havíem previst, com ho fem per aplicar-lo en el pressupost? Doncs fem una generació de crèdit. Aquí hi ha una casuística de diferents codis que només és perquè en funció d'aquell ingrés, si ja l'hem tingut o no l'hem tingut, doncs li posem un codi o li posem un altre. Però al final la generació de crèdit és ampliar el pressupost en base a un ingrés. I no faig saber aplicar en el pressupost un ingrés. No faig servir ampliació perquè ja tenim ampliacions. Vale? Ja està, no hi ha més preguntes. Vale. Vinga, ara ja tenim
un pressupost aprovat per al Parlament, ja tenim uns crèdits que sabem on estan, ja tenim unes bosses de vinculació que ens diu com podem consultar el saldo que tenim disponible per gastar, ja sabem que si no en tenim prou, doncs potser podem fer alguna d'aquestes modificacions o si ens arriba algun ingrés, és a dir, sabem com podem modificar el pressupost durant l'exercici, i ara, per tant, ja estem en disposició de començar a gastar, d'acord? I ara en la pàgina 24, aquí el que teniu són les fases d'execució de la despesa aquí el que explicarem són les fases d'execució que s'apliquen en el sector públic administratiu, d'acord? En els que tenen la comptabilitat administrativa. Les empreses doncs, no fan servir, tenen comptabilitat financera i no fan servir aquestes fases de despesa, però els departaments i les entitats autònomes doncs, sí que fan servir aquestes fases de despesa, que al final aquí el que ens estan dient és el grau de compromís que hi ha darrere la despesa. I com a fases de despesa identifiquem l'autorització, la disposició i l'obligació, d'acord? Llavors, hi pot haver una fase prèvia abans de l'A, que és la reserva, que al final és una bona pràctica dels gestors, que és quan voleu, si esteu en una direcció general finalista i voleu fer alguna cosa, doncs sempre és una bona pràctica anar a dir a gestió econòmica que vols treure aquella subvenció i que et guardi, que et reservi uns quants diners del pressupost per fer aquella actuació, perquè allà dintre segurament no té noms ni cognoms, d'acord? Quan fem el pressupost i vosaltres dieu jo l'any que ve voldré fer una subvenció de tants milions. Llavors allò es posa en el pressupost, però potser s'ha sumat amb crèdit d'altres direccions generals que compartiu servei pressupostari. Per tant, allà dintre hi ha una previsió del que es vol fer, però no hi ha els calaixets tan individualitzats. Vale? Per tant, quan voleu començar a fer alguna cosa, demaneu que us facin una reserva. I aquella reserva ja el que fa és que us guarda un tros de pressupost. D'acord? Llavors, voleu fer... teniu una idea o heu de fer una actuació, necessiteu que algú us autoritzi a fer-ho, d'acord? Necessiteu una fase d'autorització. Aquí s'inicia el procés administratiu d'execució. Necessitem que algú ens autoritzi a treure aquella convocatòria de subvencions, que ens autoritzi a tirar endavant aquell contracte menor. I aquí, normalment, doncs és el secretari. Depèn també del volum, eh? Cada actuació tindrà el seu nivell d'autorització. Pot ser que ens autoritzi el secretari general del departament, pot ser que necessitem l'autorització del conseller. És un acte intern que no implica cap relació amb un tercer. Encara no hem dit a ningú que li donarem diners des del sector públic, d'acord? Només és que hi ha algú internament a casa nostra que ens autoritza a gastar. I aquí és una quantitat màxima aproximant, de dir, jo vull treure aquesta convocatòria de subvencions i crec que em costarà, no sé, 50.000 euros. Llavors, com que crec que em costarà 50.000 euros, li demano gestió econòmica que em faci una reserva, li demano al secretari general que m'autoritzi a fer aquesta despesa i, per tant, automàticament, quan s'autoritza a fer aquesta despesa, apareix un document comptable, tot i que el document ja ha desaparegut, però automàticament es fa un apunt comptable a dintre del sistema per l'import de 50.000 euros. D'acord? Es fa un apunt d'autorització de 50.000 euros. Ara, suposem doncs, que ja anem avançant, que traiem aquesta convocatòria de subvencions o que ja fem un contracte amb un tercer, traiem un concurs, no? Traiem el contracte concurs i fem un concurs públic o fem un contracte menor i ja fem l'encàrrec directament a la persona que volem contractar. Quan ens posem en contacte amb el tercer, és a dir, quan ens posem en contacte amb el tercer, que hi ha algú que li diem si fas això et donarem aquesta subvenció, t'hem otorgat aquesta subvenció i que l'hauràs de justificar llavors en el futur, o t'hem donat aquests diners per fer aquesta determinada actuació, o adjudiques un contracte, quan estàs adjudicant un contracte, quan estàs adjudicant una subvenció, aquí ja estàs agafant un compromís amb un tercer. I, per tant, aquí el que es farà és un apunt comptable de disposició, perquè ja està avançant el compromís. Ja li has dit a un tercer que si fa bé la feina i si justifica bé la subvenció, tindrà dret a rebre un pagament, d'acord? Tindrà dret a rebre un pagament. O si porta la factura i si està ben feta.
però en aquí encara no neix l'obligació. És a dir, quan nosaltres donem una subvenció a un tercer per fer una determinada cosa, encara no neix l'obligació de pagament. Quan adjudiquem un contracte, encara no neix l'obligació de pagar. Quan neix l'obligació de pagar? Neix l'obligació de pagar quan aquell contractista ens porta la factura i nosaltres hem conformat aquella factura i hem dit que allò és correcte i que, per tant, aquella feina està ben feta i que, per tant, aquella feina s'ha de pagar. D'acord? Quan, en aquest moment neix l'obligació de pagament. Quan ens justifiquen la subvenció, en aquell moment, sempre i quan no hi hagi hagut bestreta, si hem fet una subvenció amb bestreta, doncs ja hauríem fet el desemborç. Però si és una subvenció que es paga després de justificar, quan el tercer ens justifica que ha fet la despesa, llavors és quan neix l'obligació de pagament. D'acord? L'obligació de pagament, quan conformem la factura, ens neix a dintre del sistema una obligació de pagament. I després, automàticament, apareix un ordre cap a tresoreria que diu que això ja es pot pagar. Llavors, aquí entra amb una cua de pagaments i llavors tresoreria, en funció de les seves disponibilitats, doncs paga uns o paga els altres o d'acord amb el seu calendari que hagi previst. D'acord? En el cas de les subvencions, si donem una subvenció que a dintre incorpora la bestreta i que llavors ja justificarà quan sigui, doncs en aquest cas faríem una D i una O de cop. D'acord? O en els casos de que traiem diners d'habilitació, no? Quan a vegades doncs, hem comprat alguna cosa i ens donen diners d'habilitació, doncs aquests també són documents comptables, apunts comptables d'Adobe Jota, que es diuen que es fan tots de cop, d'acord? Que arribem, que acumulen totes les fases de cop. Però si ho fessin de manera seqüencial, seria una fase prèvia que seria de reserva, i com a fase comptable ja tindríem l'autorització, la disposició i l'obligació. I finalment, ja en la part de tresoreria, doncs trobaríem el pagament, però que ja no és una fase, que ja no és una fase de despesa. D'acord? Em sembla que hi ha alguna pregunta. A veure? No. Ah, sí. Res, tranquil·la, segueix, que és per saber si es grava la sessió. Ah, vale. D'acord. Sí que es grava. Ens han dit que es gravaria i llavors ho podrem tenir penjat i també disponible. Vinga, ara ja saltem ja per l'estoneta que ens queda per acabar mitja horeta llarga o potser una mica abans. El que us volíem explicar una mica era els principals números de pressupost. L'últim punt de la sessió d'avui era veure una mica aquestes grans xifres del pressupost, com ens movem, com es llegeix la informació i com es llegeix la informació pressupostària. I quan parlem dels números del pressupost, diem, de quin número estem parlant, no? Fixeu-vos en aquí, el primer que hi ha és que sempre hem de saber, quan parlem del pressupost de la Generalitat, a quin àmbit ens estem referint, perquè tenim molts àmbits. Allà ja, al principi ja vèiem, no?, que parlàvem de que podíem parlar només de la Generalitat o podíem parlar de l'àmbit del sector públic administratiu. Un de nou que aquí us apareix que no us havia posat al principi és el sector públic administratiu més X. L'X és una entitat de dret públic, però històricament havia format part del sector públic administratiu. No té un pressupost limitatiu, però encara pel seguiment que ens fa l'Estat d'execució pressupostària el considera dintre del sector públic administratiu, per l'envergadura que té. I per tant, vam decidir crear aquest àmbit que és sector públic administratiu ampliat amb l'ICS per també fer el seguiment dels informes mensuals d'execució. També no només els fem amb sector públic administratiu, sinó que incloem l'ICS aquí dintre pel volum que té. Del sector públic, en algun moment ens plantejarem fer salt a seguiment d'execució pressupostària del sector públic, però fins ara teníem molta dificultat a fer aquest traspàs de comptabilitat financera a comptabilitat pressupostària de manera mensual i que puguem tindre les dades consolidades i a temps. En el moment que puguem tenir aquesta informació d'una manera prou validada i robusta, doncs segurament farem informes mensuals d'execució que ja abarcaran tot el sector públic i no seran només de sector públic administratiu més X, no? Però fixeu-vos aquí per què encerclo el sector públic, perquè normalment quan parlem dels pressupostos de la Generalitat de Catalunya parlarem d'aquesta xifra, parlarem dels pressupostos del sector públic, d'acord? Alguna pregunta? Sí, hi ha dues preguntes. La primera és si podries fer 5 cèntims de com funciona Adobe Jota.
Ah, bueno, no, no perquè ho explicaria malament, perquè no estic en gestió ara directament i em fa por explicar-ho malament, però la idea que hi ha al darrere és que és una disposició de fons que llavors es justifica i com que després es justifica amb com s'ha gastat aquella disposició monetària, doncs, o potser hi ha algú que d'allò, potser hi ha algú que està en una gestió econòmica i ho pot explicar millor. Però és un document comptable, és un apunt comptable que es fa de cop perquè hi ha una sortida de diners en caixa del pressupost. És la caixa que poden tenir les gestions econòmiques que abans servien per pagar taxis o per pagar algun retolador especial o alguna cosa que necessitéssim anar a comprar a la papereria. I és una disposició de fons o de dietes fins i tot, Llavors, com que es fa una disposició de fons del pressupost, es fa un apunt comptable tot de cop que ja vol dir que estan sortint diners del pressupost i que després ja ho justificaràs, d'acord? I llavors doncs, ja hi haurà el mecanisme per justificar amb què t'has gastat aquella despesa. I ja està, està anant a cap més pregunta. Vale, doncs aquí, de les xifres. Per tant, quan parlem del pressupost, el pressupost té molts números. Si en diem un en genèric, normalment ens estem referint doncs, en aquest, al pressupost del sector públic. Quan mirem el pes dels subsectors, d'acord? Aquí fixeu-vos, el que estem veient, vaig un moment endarrere, perquè ens fixem en el de la Generalitat. Fixeu-vos, aquí parlem de que la Generalitat tota sola té un pressupost de 32.500 milions. Vale? Aquest és tot el pressupost amb totes les transferències que fa la Generalitat a les entitats del sector públic. Ara bé, aquest quadre el que intenta representar és el pressupost de la Generalitat el que gasta cap a fora del sector públic, d'acord? El que gestiona la Generalitat de manera directa, sense fer una transferència cap a una altra entitat que acaba gastant, d'acord? Fixeu-vos que d'aquells 32.000 milions passem a 28.500 milions, d'acord? Per tant, fixeu-vos que aquí hi ha una quantitat important de diners de la Generalitat que es acaba gastant en cascada des de cap a altres entitats, d'acord? La Generalitat, per exemple, el Departament de Salut, el que dèiem al principi, envia una transferència al CatSalut i, per tant, el trobaríem aquí. Hi ha una part de despesa que la gastarà el CatSalut directament, però resulta que un tros de la despesa del CatSalut l'envia en forma de transferència a l'ICS per pagar els seus sous i els seus salaris. Amb l'ICS no hi ha pràcticament concert, la majoria es fan transferències. Doncs el CatSalut fa una transferència. Doncs bé, aquí trobarem la despesa que està fent l'ICS de manera finalista, d'acord? La despesa dels hospitals i dels CAPs de l'ICS, doncs la trobarem col·locada aquí. Del CatSalut, que li havíem enviat diners també per fer concerts, potser aquests concerts són consorcis públics que els tenim col·locats aquí, d'acord? Doncs també hi haurà una despesa que la teníem prevista en el pressupost de la Generalitat, ha passat per el pressupost del CatSalut i del CatSalut se n'ha anat amb un consorci, d'acord? El Consorci del Maresme i la Selva, per exemple. Vale? Aquí és la fotografia dels imports que estem gastant al final, cap enfora del sector públic. Vale? Per tant, és dir, què gasta la Generalitat cap enfora? Doncs 28.500 milions, d'acord? Fixeu-vos aquí. En què gasta? Doncs, bueno, una bona part, amb 6.000 milions, els gasta pagant nòmines, sous i salaris, d'acord? I en aquest capítol 4 hi tenim 8.600 milions, que són transferències cap a famílies o cap a altres administracions, d'acord? O cap a empreses privades o el que sigui. I també d'aquí hi ha una part que són nòmines, que eren la part dels concerts. Fixeu-vos aquí el que veiem. I una altra cosa que també és important, Normalment, fixeu-vos, quan diem l'import total del pressupost, si ens fixem en la fila del total, arribaríem a 46.000 milions. Però aquí, aquests 46.000 milions, n'hi ha 10.000 que són el capítol 9. El capítol 9 és les amortitzacions d'endeutament. I això pot variar moltíssim d'un any a l'altre, perquè en funció de si aquell any hi ha més venciments de deute o menys, pot ser que aquí només hi hagi 5.000, que hi hagi 10.000, que hi hagi 15.000 o que hi hagi 2.000. D'acord? Això faria variar moltíssim l'import total del pressupost. Com que faria variar moltíssim l'import total del pressupost i despistaria de si estem gastant més o estem gastant menys, perquè al final l'única cosa que estem fent és amortitzant deute, que per la banda d'ingressos l'estem tornant a demanar perquè el refinancem, normalment doncs,
acostumem a presentar les dades només amb els capítols 1 a 8, d'acord? I parlem que les grans xifres del pressupost sempre són sense el capítol 9 i, per tant, ens acostumem a centrar en aquests 36.000 milions, d'acord? Que aquest és el que, si creix d'any a any, doncs aquí té una explicació de voluntat de gastar més, de gastar menys i del marge que puguem posar-hi. L'altre són purament els venciments. Fixeu-vos, quan mirem qui gasta, no? qui gasta aquests 36.000 milions, el que veiem és que més de la meitat ho gasta la Generalitat directament, però que gairebé la meitat es gasta fora dels departaments, ho gasten les entitats del sector públic. D'aquí la importància d'haver fet aquest procés d'anar incorporant les entitats del pressupost en el pressupost, d'acord? Aquestes entitats del sector públic, anar-les incorporant a la informació pressupostària que estem publicant, perquè si no, només explicaríem la meitat de la despesa i l'altre es quedaria només amb una transferència. D'aquesta manera, doncs, veiem com s'està gastant també la despesa en aquestes entitats. Quan mirem per agrupacions, per allò que dèiem al principi, ara ens n'hem tornat al principi amb aquelles visions de conjunt, no? Doncs una altra visió de conjunt era l'agrupació departamental. Aquí, fixem-nos, quina és l'agrupació departamental que més gasta? Doncs és Salut, amb 10.000 11 milions del seu pressupost. Qui la segueix? Doncs Educació, amb 5.600. D'acord? Els fons no departamentals, 5.207. Què hi ha aquí que sigui tan i tan gran, no? En aquests fons departamentals, una de les coses que també hi ha importància i que explica més de 3.000 milions és el que en diem la PIE, la participació dels ens locals en els ingressos de l'Estat. És el model de finançament que tenen els ens locals. Llavors, és la participació dels ajuntaments, els ingressos que tenen els ajuntaments, igual que nosaltres tenim un model de finançament que participa d'un percentatge d'IVA, d'IRPF, de diferents impostos estatals i ens envien, no?, un import, doncs els ajuntaments també participen d'alguna manera d'aquests impostos estatals a través d'una PIA. Llavors, aquí la Generalitat només fa de caixa pagadora, és a dir, ens arriben uns diners de l'Estat i automàticament s'envien en els ajuntaments i en les diputacions i es reparteix, d'acord? Llavors, això no passa per cap de departament. Ho tenim en una secció pressupostària i els diners tal qual arriben surten. Com que aquí no hi decidim pràcticament res, en algunes de les dades que acostumem a presentar, torno endarrere en aquí, fixeu-vos aquest asterisc quan parlem del sector públic administratiu més X. Aquí veieu que fa un salt molt baix, de 32 a 28. És perquè aquí no incloem la participació dels ens locals ni els fons europeus de política agrària, que també no és un volum tan gran. Aquests són al voltant de 300 milions. Però també fem només de caixa pagadora. El mateix que arribem, el mateix que rebem, ho hem de transferir. De fet, passa fins i tot per un context pressupostari i llavors, doncs, amb efecte retroactiu s'aplica el pressupost. Llavors, acostumem a treure aquesta dada del pressupost perquè també la distorsiona una mica. Què més hi ha dintre d'aquests fons no departamentals? Doncs el que dèiem, el fons de contingència, els interessos del deute, aquelles despeses de personal que les tenim previstes en un paquet. Llavors, la quarta és territori i sostenibilitat. Aquí, en aquesta agrupació, doncs, hi tenim tota la despesa de transport públic, tota la despesa del cicle de l'aigua, tota la despesa de carreteres, doncs la tenim col·locada aquí. El cinquè en nivell ja seria el Departament de Treball, Afers Socials i Famílies. Aquí, doncs, hi tenim tota la despesa que es fa des de la banda de treball, que bàsicament, doncs, és amb les polítiques actives, amb els fons que ens venen de l'Estat. Nosaltres tenim en política de treball, doncs, molt poca despesa, en conjunt la majoria és finalista, i d'afers socials i famílies, doncs aquí sí que tenim una part de l'Estat que ens finança dependència, però la majoria es fa amb recursos propis. Aquí dintre, doncs, tenim tota la llei de dependència, tenim tots els serveis socials que ja estan associats a la dependència, hi ha altres casuístiques de vulnerabilitat, d'emergència, del que sigui. Tenim la renda garantida de ciutadania, no? La renda, el que abans era la renda mínima d'inserció i que la vam convertir amb renda garantida de ciutadania i que ha estat, doncs, creixent molt aquests últims anys i que, bueno, doncs amb la crisi preveiem que també tindrà un creixement important.
empresa i coneixement. En aquí tenim tota la part de despesa que es fa des de la banda d'empresa, tota la despesa de suport a la indústria, de suport a la internacionalització, de les despeses que es pot fer a través d'Acció, però també tota la part de coneixement, que vol dir les universitats i centres de recerca. En aquí, d'aquests 1.700, doncs més de 1.000 milions és el finançament de les universitats i una part important és el finançament de la recerca, i llavors ens queda el pes més petit, diguéssim, que és el que té empresa. Interior, doncs l'agrupació d'Interior, bueno, Mossos, Bombers, Seguretat Ciutadana, Vicepresidència, que aquí tenim 1.000 milions, quan de fet és un departament relativament petit, però és perquè tenim un sector públic adscrit doncs, relativament gran. Aquí tenim l'ICF o tenim Infraestructures de la Generalitat, que és l'empresa que encarregada de dur a terme les inversions per compte dels departaments, doncs la tenim col·locada aquí, per això ho veiem tan gran. Justícia, aquí tenim doncs, tots els jutjats, totes les presons, tot ho tenim posat en el pressupost d'aquí. Agricultura, amb aquests 729 milions que dèiem, bueno, la meitat són fons europeus, finalistes que durant molts anys no estaven posats en pressupost inicial. Si mireu una sèrie de pressupost inicial del Departament d'Agricultura, veureu que hi ha un any que fa un salt molt gran i és perquè s'incorpora en el pressupost inicial, crec que és l'any 17, que s'incorporen aquests fons finalistes. I, per tant, passa de tenir un pressupost històricament inicial de 300 milions i poc a tenir un pressupost doncs, de més de 700 milions. Quan en execució ja el tenia, l'únic és que es fa aquest aflorament. En presidència, amb 666 milions, aquí tenim totes les polítiques d'esports, el finançament local, diguéssim, hi ha una PIA, que és la participació dels ajuntaments en els ingressos de l'Estat, doncs la versió de la participació en els ingressos de la Generalitat és el fons de cooperació local, això ho tenim també aquí en l'agrupació de presidència, de fet en el departament de presidència, i tenim tota la despesa de suport amb els ens locals, el PUS, que la televisió i mitjans de comunicació també ho tenim a presidència, i doncs també 200 i pico milions llargs, doncs també són les transferències a la corporació. PDA, Polítiques Digitals i Administració Pública, doncs aquí tenim bàsicament tot el suport, a part de la funció pública, doncs tenim tot el suport a la construcció, des de la construcció i el desplegament de la fibra òptica o de la despesa que es pot fer amb el CSICAT i l'IDOSCAT i totes aquestes entitats que hem creat doncs, darrerament més volcada a les polítiques digitals. I també l'Escola d'Administració Pública, també tenia el seu pressupost aquí. Veig que hi ha alguna pregunta? No, Esther, no. Ah, vale, perdó. Vinga, llavors ja arribem als petits. Cultura, amb 328 milions de pressupost inicial, va tenir un increment relativament important, bueno, relatiu perquè, clar, a dintre del seu pressupost, doncs el pressupost 2020 ja preveia un increment important de pressupost, però és veritat que en volum doncs, és petit. En algun moment, doncs, si mireu sèries històriques, havia tingut era cultura i mitjans audiovisuals i, per tant, havia tingut la Corpo i havia fet i feia un volum doncs, molt més gran de recursos, però quan agafem només estrictament l'agrupació de cultura tenim aquests 328 milions. Amb la seva reivindicació també de representar el 2%, ells volen representar el 2% del pressupost de la Generalitat i actualment doncs, la política de cultura és, a nivell de departament és un 1 i poc i a nivell de política de despesa és un 0,7. Per tant, li queda un recorregut per arribar al 2%. És veritat que amb els ajuts ara que hem donat a la cultura doncs haurem avançat una mica, però això és una cosa puntual que hem fet. Veurem doncs, quin camí té. El que passa és que, clar, al voltant d'aquests monstres que hi ha aquí doncs costa agafar pes i a dintre del total. Els òrgans superiors, amb aquests 94, i el departament encara més petit, el de nova creació d'acció exterior, relacions institucionals i transparència. Bueno, dic de nova creació perquè no és dels històrics, però també doncs, és amb competències que abans estaven repartides entre altres departaments i que bàsicament doncs, es dedica a la cooperació exterior, a les de la representació de la Generalitat a l'exterior i també
quan hi ha eleccions. No? Doncs si mireu l'execució dels processos electorals, doncs també estan a dintre d'aquest departament i ara doncs els 75 milions era perquè no havíem previst processos electorals. Si haguéssim necessitat processos electorals, doncs hi haguéssim hagut d'afegir 32, 33 milions més. D'acord? Que és el que vam donar-li l'any passat de fons de contingència, perquè tan punt comencés l'any ja s'ho trobés en el pressupost prorrogat. D'aquelles coses que dèiem de la pròrroga, doncs una de les coses que ja vam fer l'any passat és que de fons de contingència li vam donar diners exteriors al mes de desembre, perquè així quan sortíssim de la pròrroga ja es trobés amb el crèdit prorrogat i de seguida doncs pogués començar a executar la despesa, perquè al ser les eleccions tan ràpid necessitava doncs que ja tingués... No podia esperar que hi hagués un govern que li donés fons de contingència en el 21. Ja havia d'aparèixer amb el pressupost prorrogat i el crèdit necessari per tirar endavant les eleccions. D'acord? Vinga, i ara? Ara sí que hi ha una pregunta. És que si pots portar un exemple d'òrgans superiors i altres. Sí, ja els havíem comentat. El Parlament són els que estan per sobre del govern. El Parlament, la Sindicatura de Comptes, o que són òrgans d'assessorament, com la Comissió Jurídica Assessora. D'acord? Ja està. Vale. Llavors, una cosa que vull que us fixeu. Aquí estem dient qui gasta, vale? I això és l'agrupació de salut. Vale? I estem dient que l'agrupació de salut gasta 10.000 o 11 milions. Vale? I ara anem a una altra visió i anem a mirar qui gasta dins del pressupost de la Generalitat, dins del subsector Generalitat. I aquí veiem que el Departament de Salut té un pressupost de 9.700 milions. D'acord? Per tant, a tot arreu es diu salut, però allà és l'agrupació de salut i aquí estem parlant del Departament de Salut, d'acord? Per tant, aquí ja són magnituds diferents que quan diem quina és la despesa en salut? Bueno, doncs depèn de si mirem si qui gasta és el Departament o si qui gasta és tota l'agrupació departamental. Vale? Bueno, aquí res, no cal tornar-los a comentar perquè veiem aquí doncs, també el mateix ja que veiem a nivell d'agrupació. De fet, són bastant reflex els departaments de l'agrupació departamental que té. D'acord? Els departaments que són molt grans, doncs també en pressupost l'agrupació és molt gran i els departaments que són petits, doncs la seva agrupació és petita. N'hi ha que pel camí, doncs potser també creixen una mica, perquè veig polítiques digitals 139 i, en canvi, polítiques digitals en aquí té 592. És a dir, quan mirem tota l'agrupació, creix bastant. Igual que vicepresidència, que té 211 milions, i quan mirem tota l'agrupació departamental, creix bastant, fins als 1.000 milions. Vicepresidència, dèiem, és que té l'ICF i infracat. En el cas de polítiques digitals és perquè té el CETITI. D'acord? Com que té el CETITI que fa la despesa per tots els departaments, tota la despesa TIC de tots els departaments, doncs per això ens creix tant la visió departament de quan saltem a l'agrupació departamental. Ara mirem la visió de capítols, no? I mirem, doncs, si agafem aquells mateixos 36.000 milions de tot el sector públic i mirem qui els gasta, doncs veiem que un terç de la despesa del sector públic la destinem a retribucions, a despeses de personal, remuneracions de personal. Un terç el destinem a transferències corrents, que dèiem que també amagaven, en certa manera, despeses de personal. I un 24% el destinem a despeses corrents en béns i serveis. D'acord? Per tant, fixeu-vos que el gran volum de despesa l'estem destinant a despesa corrent. I això és, bàsicament, per com té configurades les competències. Amb què té competències la Generalitat? Doncs amb serveis bàsics de l'estat del benestar, que es presten de manera directa, amb salut, amb educació, amb seguretat ciutadana, amb serveis socials. I tot això, al final, són prestació directa de serveis, que configura un gran volum de pressupost corrent. Quan ens anem a les inversions, doncs veiem que les inversions reals només representen un 4% i les transferències de capital només representen un 2%. És veritat que en el passat havíem tingut volums d'inversió molt més elevats, no? Que havíem en aquest curs no us portem dades d'evolució de sèrie històrica, però si teniu curiositat i navegueu per altres cursos que tenim a la Direcció General de Pressupostos, si mireu com la segona part d'aquest curs, que és l'evolució, el curs bàsic de dèficit i estabilitat pressupostària, allà podeu veure sèries temporals i podeu veure doncs, quins nivells d'inversió havíem tingut
i quins nivells d'inversió tenim ara, no? Que havíem doncs, arribat a acumular doncs, molt millor a nivells d'inversió superiors als 6.000 milions. I ara doncs, estem aquí, que no arribem a 2.000 milions entre capítol 6 i capítol 7. I sí, afegim un trosset de capítol. I aquí al capítol 8 ja no hi ha inversions quan mirem el sector públic, perquè ja és tot cap en fora de tercers. D'acord? I el mateix amb els interessos del deute. Ara estem en 1.200 milions, però havíem arribat a pagar més de 3.000 milions d'interessos del deute. D'acord? D'aquí també la importància de no passar-nos amb l'excés de dèficit sempre que puguem, perquè se'ns pot... Pot ser que ara, perquè tenim fla, però quan no teníem... al FLA, doncs, havíem arribat a pagar tipus d'interès molt, molt elevats. Vale. I el fons de contingència, bueno, a nosaltres ens representa d'aquest 0,7, que és molt poc. Una altra xifra més de salut, no? Ara aquí en veiem una de nova. Salut, 9.739 milions. I si me'n vaig enrere, bueno, s'assembla a la del Departament de Salut, però no és, i tampoc és aquests 10.011 d'aquí. Què estem veient aquí? Aquí, en aquest gràfic, el que estem veient són les polítiques de despesa. Vale? Estem veient tota la política de salut. I aquí, què és el que estem veient? Estem veient que l'agrupació de salut no gasta el 100% de despesa en la política de salut. Pot ser que també faci servir el programa d'administració general, pot ser que també faci servir algun programa de recerca, pot ser que faci servir algun altre programa menor. I això fa que la política... els programes que formen part de la política de salut acabin sumant menys que la despesa de l'agrupació salut, d'acord? En canvi, fixeu-vos en educació com creix. Educació augmenta fins a 6.696, la política d'educació. Quan miràvem, el departament només té 5.600 i quan miràvem l'agrupació, doncs igual, perquè l'agrupació aquesta és molt petita, s'assembla molt departament i agrupació. Vale? D'on venen aquests diners? Doncs venen... Els diners de la política d'educació, aquest salt, venen de l'educació universitària, d'acord? El Departament d'Empresa i Coneixement també gasta en universitats, la despesa d'universitats doncs, apareix aquí com a despesa en educació. Per tant, quan parlem de dir quan es gasta en educació, bueno, doncs hem de veure si estem parlant de la política d'educació universitària i no universitària o si estem parlant només del Departament d'Educació. Aquest suport financer als ens locals que dèiem, que inclou tant la PIE com el Fons de Cooperació Local, doncs sumaria 3.700 milions. Això és el que transferim cap als ens locals perquè facin les seves actuacions i per ajudar al sosteniment dels seus serveis. La quarta política en volum és la política de transport, perquè dèiem el pes que té el transport públic, no? I el finançament del transport públic. Si mireu les sèries d'evolució de despesa, l'única despesa que no ha parat de créixer fins i tot des de l'inici de la crisi és el transport públic. Cada vegada hem gastat més en la política de transport i les transferències doncs, que fem a les entitats de transport no han parat de créixer, no van notar retallades, no van notar res perquè havíem engegat doncs, molt, i havíem desplegat moltes coses que han anat tinguent impacte. Protecció social és la quarta despesa, per això també quan parlem de despesa social, no? Què tenim en compte dintre de la despesa social? Bueno, el transport públic també el tenim en compte dintre de la despesa social, encara que no sigui específicament, no? Protecció social, que és la protecció de més vulnerables. Llavors també tenim administració general, que Déu-n'hi-do lo molt avançada que la tenim, i això és una de les crítiques doncs, que quan a vegades ens comparen amb altres administracions, no? Doncs sortim que tenim una despesa en administració molt alta, però això també és el fet de que no tenim a dins de cada política de despesa repartit aquests programes d'administració general. Llavors, això ens passa que si no som capaços d'imputar el personal, no, de la Secretaria General a un programa o un altre, l'acabem imputant a administració general. O a vegades una entitat. Si una entitat, tot el seu personal treballa en un únic programa o en una única política, tot aquell personal s'assigna a la política concreta o al programa concret. Si una entitat fa servir més d'un programa pressupostari o més d'una política pressupostària, llavors no li queda més remei que imputar-ho al programa d'administració general. Això traslladat també en els departaments el que fa és que ens acabi quedant un programa d'administració i servei general molt més ampli del que tocaria. I en alguns moments en el que es plantejava és de poder crear programes 121 a dintre de cada política per poder,
per poder buidar una mica aquest programa d'administració general, perquè tampoc no acaba donant la visió i el reflex de quin és el servei últim al que està dedicat el que està dedicada a les persones que treballen aquí. Vinga, llavors, darrere ja ens ve Seguretat i Protecció Civil, Justícia, Foment de l'Ocupació, i llavors ja les boles es van fent petites, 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 fins que arribem als microprogrames, no? De promoció i defensa de la competència, de relacions institucionals i processos electorals, de consum, energia i mines, etcètera, etcètera. Que això també dèiem, bueno, pensant que els programes és la unitat allà on fixem els objectius i on assignem els recursos, doncs hem de mirar de trobar l'equilibri entre els macroprogrames o macropolítiques de despesa, com Educació General, no? Que tenim un macroprograma que tot està dintre, i en canvi microprogrames que són molt i molt petits. I potser en algun moment doncs, també aquesta estructura l'haurem de replantejar per veure si fem desaparèixer sobretot els microprogrames. O a vegades que això sobretot ho fem aquí és a nivell de política, però a vegades algun departament ens demana fer servir un programa específic que no el teníem assignat específicament en aquella agrupació departamental i els hi diguem que no. I el motiu és perquè considerem que el programa pressupostari com a tal parteix d'una memòria d'agrupació i el sentit del programa pressupostari de qui fixa els objectius a darrere aquell programa és una visió d'agrupació departamental. Si nosaltres fem una despesa concreta i puntual, ens sembla que no cal que s'hagi de fer una memòria de programa d'agrupació departamental per un import molt petit i fixar-hi uns objectius. Les memòries de programa estan pensades per als grans objectius de govern. Llavors, les coses més petites, encara que potser tenen aquella finalitat puguin encaixar, no? Diguéssim, dintre d'aquella finalitat, al final tu el que estàs fent és política educativa, no? Encara que per algun moment concret doncs, hagis fet alguna actuació en matèria de consum, però estàs a dintre de la política educativa, no? O a vegades quan sobretot ens passen programes que gestionen recursos de violència de gènere, que potser, doncs, o de cooperació al desenvolupament, també. A vegades, doncs, Agricultura fa una actuació de cooperació al desenvolupament i vol fer servir el programa de cooperació al desenvolupament. I ens sembla doncs, que no, que la finalitat primera és alguna de les polítiques d'agricultura i que llavors, a més, allò serveix de cooperació al desenvolupament. O hi ha una vocació també de cooperació al desenvolupament, però que si es fa des del Departament d'Agricultura, la finalitat és alguna finalitat en termes d'agricultura. Llavors fem prevaldre, diguéssim, aquestes... Fem com una preassignació de quins són els programes que poden fer servir les agrupacions o no, i per intentar també controlar aquests miniprogrames que ens poden acabar apareixent, que serien molt més grans si els féssim partir per agrupacions. Hi ha alguna pregunta, em sembla? Sí, pregunten els programes d'igualtat, on són? No tenim. Tenim un programa de l'Institut... No recordo el nom com es diu, el programa de l'Institut Català... De la Dona? De la Dona té un programa, que no, ara no recordo el nom, sembla que es diu Polítiques de Dones. A veure, pareu-se si el trobo ràpid. Bueno, me moc, que estic compartint pantalla. A veure. Crec que hi ha un programa pressupostari que fan servir. Però no, els d'igualtat, això és, ens demanen un programa específic. I a veure... Que no me'l sé. No em surten ordenats. Bueno, Xavi, si no busca el... Si pots, busca'l tu el programa. Sí, estic buscant. Entitats. Si vaig a l'Institut Català de les Dones serà més fàcil veure-ho. Aquí, a veure. A veure quines són les memòries. Sí, Polítiques de Dones, és aquest el programa. És el 322 de Polítiques de Dones,
que es fa servir. Doncs aquest igual, també, és a dir, tenim un pla interdepartamental, no?, d'igualtat de gènere, però no deixem fer servir aquest programa a totes les agrupacions departamentals, d'acord? Això no treu que ells puguin pressupostar a dintre, fent actuacions que donen compliment en aquest pla interdepartamental, d'acord? I en aquest pla d'actuació. Però el de polítiques de dones el guardem per aquelles actuacions que la seva finalitat primer, bueno, o per aquella agrupació departamental que és més... que té encarregada la política de dones específicament, d'acord? Això no treu que al final també és una mica un consens i una convenció, eh? És perquè ho hem decidit així. També podríem decidir-ho que fos diferent i que llavors doncs, aquell programa pressupostari el pogués fer servir més... el poguessin fer servir més agrupacions. Bueno, hi ha més agrupacions que el fan servir, però que fins i tot per coses molt i molt petites. És a dir, si hi ha un programa que algú vol fer servir amb una quantitat de diners molt gran que justifica que hi hagi memòria de programa i un seguiment específic d'indicadors, doncs es pot fer. Però si no, doncs recomanem doncs, que no hi hagi aquests microprogrames. Va, i ara ja per acabar... les dotacions de personal, no? Perquè veieu una miqueta com repartim on està ubicat el personal i quins són els grans col·lectius, d'acord? Això són les dades que teniu repartides doncs, per col·lectius i veiem que el primer és aquest de color blau, que és 82.600, que és el personal en l'àmbit de salut, d'acord? Aquí hi ha tot el personal de l'ICS, tot el personal del CatSalut, tot el personal dels consorcis sanitaris, etcètera. Però això és el col·lectiu més gran, seguit del segon gran col·lectiu de docents, de 77.962. Aquí només hi ha els docents que són docents de l'escola pública, d'acord? No hi ha els docents de l'escola concertada. Això són docents d'escola pública. Després aquí ja segueix Mossos d'Esquadra, amb 18.800, personal d'administració de justícia, 8.000. Aquí en el personal, la Generalitat no té els jutges. Els jutges i fiscals són personal de l'Estat, però el personal d'administració que treballa en el jutjat sí que és personal de la Generalitat de Catalunya, d'acord? I són aquestes persones. Llavors, els penitenciaris, gent que vigila, que treballa a les presons, bueno, és un cos propi, que vigila 4.800, bombers 3.700, agents rurals 557 i la resta de personal del sector públic administratiu que no està en aquests col·lectius anteriors, és a dir, tota la gent que treballa als departaments i a les entitats autònomes, doncs 32.000. I a l'agència tributària 873 i a la resta doncs aquests 17.000. Només un apunt, això són dotacions de personal. Vale? Això quan ens mirem el pressupost, aquí el que veiem és l'annex, les dades de l'annex de personal. Val? Per tant, això no vol dir que sigui la gent que està treballant. Això són les cadires que hem pressupostat. D'acord? Són els llocs que poden estar ocupats o vacants, però són els llocs que hem pressupostat en el pressupost. Llavors, aquests llocs s'ocupen. A vegades aquest lloc s'ocupa per un funcionari durant tot l'any, a vegades aquest lloc s'ocupa... hi ha unes bosses de substitucions que potser doncs, al mateix lloc doncs, pot encadenar diferents contractes perquè són substitucions temporals d'altres funcionaris. Per tant, això són dotacions, són calaixets de pressupost que hem obert per cada una de les cadires on s'hi pot seure algú. L'altra cosa llavors és que hi hagi algú sentat o no treballant. I per tant, en total, 240, en total sumen 247.000 dotacions de personal. Per tant, tenim un volum molt important de gent treballant en el pressupost. Vale? I fins aquí, jo la meva idea era, si no hi ha més preguntes, era deixar-ho aquí. Aquí us deixem el correu electrònic per si teniu preguntes, doncs, o ara o més endavant, doncs les podeu formular. Si ens queden 10-12 minuts, no sé, si voleu podem fer una passejada per la web o ho podem deixar aquí, com vulgueu, a veure el que em digueu vosaltres. No, sembla que no hi hagi preguntes. No?
Ens hem deixat cau. Sí. Doncs vinga, si us sembla, doncs ho deixem aquí i fins la propera, que esperem que en algun moment doncs pugui ser presencial, perquè això de parlar davant d'una pantalla que no veus les cares de la gent és una mica complicat de parar d'atenció. Deixo de compartir. Salutacions d'en Josep Mariani, que m'ha dit que te les faci, Esther, de la seva part. No s'ha pogut acomiadar, s'ha allargat una miqueta i, bueno, demà hi serem amb la Montse. Vale. Moltes gràcies per la dedicació. D'acord. I a tu doncs la gràcia. Adéu-siau. Vale, gràcies. Adéu-siau.